Hola, bona tarda a tothom. Soc la Montse de Fundació EMIS. Gràcies a tots per ser aquí. Sou un piló. Llavors, bueno, primer, a nivell així més logístic, és molt important que tothom es posi el nom i cognoms, vale? Perquè si no, llavors, quan fem el cribratge entre el que ens ha passat al departament i els que esteu aquí, si hi ha, per exemple, tres Anes, jo llavors no puc contrastar quina Ana és la que s'ha connectat i la que no. Vale? També per poder rebre el certificat heu d'assistir mínim com si haguéssim el 80% de la jornada. Per tant, si la jornada durés una hora i mitja i esteu només mitja hora, no rebreu el certificat havent estat només mitja hora a la jornada. Llavors, els ponents aniran parlant cada un per al seu ordre, primer l'Alba, després l'Abel del Soler i després l'Arnau de l'Armentera. I no podeu fer preguntes fins al final de tot, que s'obrirà el torn de preguntes. Pel torn de preguntes, no podreu, són escrites, en cap moment hi haurà interacció verbal o per vídeo, vale? Tot és per temes de protecció de dades del departament. Llavors, a part d'aquests temes més així logístics, nosaltres us enviarem un correu amb les presentacions i l'enllaç de la gravació d'aquesta jornada que s'està fent ara mateix, per si voleu tornar a veure la jornada, per si heu de marxar abans, o bé simplement perquè us interessa i hi ha alguna cosa que us ha quedat pendent. Vale? Llavors també, si de cas l'Alba, l'Abel o l'Arnau, si necessiteu alguna cosa, doncs potser ja diran que contacteu directament amb ells, però això els hi deixo a les seves mans. I res, llavors això, pels que no conegueu Fundació EMI, som una entitat que està a Riudarenes, comarca de la Selva, província de Girona. Des de fa més de 10 anys que fem jornades relacionades amb l'horticultura ecològica o bé l'agricultura ecològica en general. I des de fa potser 8 que estem fent jornades PAT. Vale? Bueno, des de l'any passat que les jornades les fem online, no podem anar ni tocar terra, però bueno, és el que ens ha tocat. Però això no vol dir que puguem aprofundir, conèixer, reflexionar sobre temes realment molt interessants. No? També això ens ha obert moltes portes que abans no ens obria i ara aquí tinc 64 participants d'arreu del territori que potser ens posen en el mapa i això és molt interessant. Llavors, aquesta jornada per nosaltres també és una jornada d'aprenentatge. Tot va venir arran de llegir l'article que va fer l'ERA a una de les seves revistes i vam veure que era una cosa realment, bueno, que també a nivell de comarca de la Selva doncs s'havia perdut molt, que era un tema interessant, que era un tema que lligava molt amb les coses que anàvem treballant a la Fundació. I vam dir, doncs mira, muntem la jornada i aprenem tots. Aprenem tots i a veure si tots hi podem fer alguna cosa. Entenc que aquí també potser hi ha algú de l'administració que també podria posar fil a l'agulla, que també és a vegades qui necessitem més que ens doni suport, no? A part de nosaltres anar lluitant des de baix. I res, són les 7 i quasi 5. Llavors, si us sembla bé, l'Abel i l'Arnau i jo apagarem els micros i les pantalles, vale? I deixarem pas a la presentació de l'Alba. D'acord? Passem a la ponència, doncs. Sí? Bueno, Abel i Arnau, si us voleu quedar vosaltres mateixos. Una cosa, si em sentiu, el que heu fet és clicar la primera opció de la càmera, vale? Que és que quedeu congelats. Vale? Llavors, per no quedar congelats, com estic jo ara, vale? I perdoneu a la resta de gent que està participant a la jornada, és tancar-la, vale? Cerrar càmera i ja està. Llavors, Alba, et deixo aquí amb la teva presentació. Jo hi seré per qualsevol cosa que puguis necessitar. Vale? I res, això, a tothom, faig un repàs molt ràpid, que tothom hagi posat noms i cognoms. Aquí, per exemple, Elsa, estic encantada que siguis aquí, però si pots posar-te Elsa i el teu cognom. I el mateix amb la Foix. De Foix no n'hi ha gaires, entenc que ets de la zona de Vilafranca del Penedès, però bueno, espero que llavors no hi hagi cap problema. Vale? Si no, llavors m'envieu un correu, ja us diré quin. Vale? Doncs som-hi. Alba, tanco càmera. Quan em deixi la cosa. No puc. M'he quedat.
Perfecte. Doncs primer de tot, donar les gràcies tant a la Montse com a la Fundació EMIS per haver preparat aquesta jornada, per haver pensat en nosaltres, per poder fer aquesta mica de presentació i també donar les gràcies sobretot a l'Arnau i a l'Abel per haver-se deixat enganyar una miqueta per portar-los avui aquí i que també m'ajudin amb la presentació perquè tot plegat és cosa de tots i al final jo crec que no hi ha ningú que sigui un expert en tots aquests temes, són coses noves. I entre tots, com deia la Montse, doncs intentar anar fent una mica de força i veure fins a quin punt podem arribar o podem anar treballant conjuntament. Com bé deia la Montse, la jornada està pensada per parlar d'escorxadors de baixa capacitat, propers, locals i mòbils, i això és el que intentarem explicar durant aquesta estoneta que tinguem. Llavors, jo només per començar, a part donar les gràcies, presentar-me una mica, com bé ha dit la Montse, soc l'Alba, soc veterinària, vaig fer aquest màster de producció ecològica ja fa uns quants anys. He estat treballant durant un quant temps fent de veterinària de camp, per dir-ho així, i des de ja fa també uns quants anys estic més en tràmits més burocràtics, fent tant d'assessoria i tràmits de declaracions de les dunes, com amb temes de... Vaig estar uns quants anys, uns 5 anys, treballant com a auditora del CCPAE a la Catalunya Central. Això m'ha permès també conèixer molts productors ecològics de la zona i les seves problemàtiques i inquietuds. I a part de productors, doncs, també tota la part de transformació alimentària que fins a llavors desconeixia. I entre moltes d'aquestes coses, doncs, veure també la problemàtica que tenien alguns dels ramaders d'aquestes zones de les comarques centrals en ecològic per poder fer tot el cicle, diguéssim, de passar des dels seus animals a la seva explotació, passar amb un escorxador que estigués certificat ecològic a una sala de desfer que també estigués certificada i tornar els productes fins a casa seva per poder fer després la seva comercialització. Després he estat un temps també treballant a ARCA, que és l'Associació d'Iniciatives Rurals de Catalunya, d'on penja un projecte que es diu Barcelona Smart Rural, que després en parlarem una miqueta, i ara darrerament he estat a Conca Activa treballant en un projecte de xarxa d'espais d'emprenedoria alimentària, en el qual hem estat treballant sobretot amb ajudar petits productors que estan iniciant la seva entrada, diguéssim, al sector agrari o ramader, i també persones que estiguin començant a fer transformació alimentària en obradors compartits o incorporació en possibles espais test. I això també ens ha enriquit molt perquè hem conegut doncs, també les problemàtiques que tenen persones que tenen ganes d'iniciar aquestes activitats i totes les traves burocràtiques i d'altre tipus que troben entremig i intentar buscar la manera per trobar solucions i entitats i persones que donguin suport a totes aquestes persones i poder-los facilitar una mica l'entrada al sector. Dit això, avui intentarem parlar d'aquests tres temes que hi havia ja també en la propaganda de la jornada. Una mica la situació actual dels escorxadors, nous models d'escorxadors que s'estan promovent de baixa capacitat i la necessitat, sobretot parlar de la necessitat d'aquests espais i també d'altres mesures que està desenvolupant el departament. Primer de tot, dius que no sóc experta en escorxadors ni molt menys. Com ja heu vist, he treballat, he estat passant per diversos llocs i el tema dels escorxadors fins fa no gaire no l'havia tocat mai, però el fet de començar a treballar amb aquest projecte que us deia del Barcelona Smart Rural, en el qual una de les seves activitats o accions principals era desenvolupar obradors compartits i entre ells hi ha dos escorxadors, doncs això ha fet que, vulguis que no, t'hagis de posar una mica les piles i començar a remenar dins d'aquest sector. Llavors, per continuar, explicar-vos doncs, que la situació actual dels escorxadors de baixa capacitat a Catalunya doncs, és relativament no complicada, però sí que cada cop queden menys escorxadors de baixa capacitat. Molts dels escorxadors que hi havia eren municipals i a mesura que van tancant aquests escorxadors doncs, van desapareixent moltes coses al seu pas. Diguem. Pot ser que tanquin explotacions, els trasllats dels animals fins als escorxadors es fan molt més llargs, això influeix en el benestar animal sobretot i també en el temps que el ramader ha de gastar per portar els animals a l'escorxador, tornar el dia següent a buscar-los, després fer la distribució o portar-los abans a una sala de desfer, pèrdua de benestar animal, això que dèiem, i de qualitat en els productes, perquè ja sabem que quan hi ha problemes de benestar animal, la qualitat en la carn disminueix substancialment, i molts altres problemes que poden anar associats a aquesta disminució d'escorxadors i de servei d'aquest tipus. Llavors, per fer una mica de
explicar la situació més o menys com la tenim ara, faig referència, que no sé si es veurà gaire, que és molt petitó, en aquest mapa que va sortir a l'Agenda del Pagès d'aquest any del 2021, en el qual sortien puntejats els escorxadors de baixa capacitat que tenim a Catalunya i en els quals hi havia aquests dos colors, els vermells eren els que són de titularitat pública i els de color verd eren els que eren privats. Aquí només remarcar que faltaria un puntet a la comarca d'Osona que abans ens devíem deixar, però que al principi la imatge més o menys actual seria aquesta. I pel que fa als números, una mica així resumidament i sense tenir molt clar que siguin realment aquests, perquè és una cosa que també va fluctuant i costa a vegades tenir totes les dades, podríem dir que això, que n'hi ha uns 48, que n'hi ha 7 a la comarca de Barcelona, 9 a Girona, un 16 tant a Lleida com a Tarragona. El tipus de titularitat, com dèiem abans a la imatge del mapa, un 80% aproximadament són públics, un 16% són de capital privat i hi ha un 4% que són altres fórmules que poden ser mixtes, cooperatives, que són, sembla que és una tendència que possiblement pugui anar a l'alça. I pel que fa al tipus de sacrifici, doncs la gran majoria fan sacrifici convencional i n'hi ha uns poquets que fan les dues vessants, que fan tant el sacrifici convencional com ecològic. Com ja he dit abans, amb el sacrifici ecològic, diguéssim, és per a aquelles explotacions que estan inscrites al CCPAE i que, per tant, per tal que tots els seus productes, quan surtin al mercat, continuïn tenint aquest segell, tot el procediment, tots els passos que... tots els llocs per on passa aquest animal, aquesta carn, han d'estar certificats pel CCPAE. Per tant, és important en aquests tipus de ramaderies, que també cada cop n'hi ha més, que els escorxadors on vagin aquests animals puguin ser ecològics, perquè a vegades ens trobem que per falta de proximitat d'un escorxador d'aquest tipus hi ha alguns dels ramaders que estan inscrits, diguéssim, en el CCPAE, però que no poden acabar el circuit. És a dir, que els seus productes acaben anant al canal convencional. I penso que això també és un problema que s'hauria de poder solucionar. Aquí a Catalunya, en alguns casos, hi ha aquest problema, però sobretot és el resta d'Espanya que aquest problema encara és més agreujat, perquè d'escorxadors certificats en ecològic, doncs cada cop, o n'hi ha poquets, diguéssim, no és que cada cop n'hi haguin menys, però que no n'hi ha masses que estiguin inscrits. Llavors, per posar un exemple del que jo conec més recentment i que m'implica, perquè és la meva zona, diguéssim, d'on visc, us poso aquest exemple. Per exemple, el 2015, l'escorxador de Moià va tancar una línia de sacrifici d'ungulats i ara actualment està sacrificant porcí. Perdoneu. Llavors, a partir d'aquest moment, com dic aquí, tots els ramaders de la zona del Moianès, que n'hi ha uns quants i que la gran majoria, molts, estan inscrits al CCPAE, van haver de deixar d'anar en aquest escorxador i van anar... Ara se m'ha penjat tot. Nosaltres veiem bé el PowerPoint, eh, Alba? Sí, doncs ara sóc jo que el veig tot molt superpetit. Vale, doncs jo el veig. Ara jo crec que el veig bé, ja està. Perfecte. Doncs el que us deia, perdó, en el 2015 aquest escorxador va tancar aquesta línia d'ungulats i a partir de llavors tots els ramaders que tenien remugants d'aquesta zona i en concret els que estaven inscrits en ecològic, perquè fins llavors l'escorxador de Moià era un dels pocs que estava certificat per producció ecològica, van haver de buscar altres escorxadors per poder acabar el seu cicle productiu. Llavors, les principals destinacions, diguéssim, van poder ser escorxadors d'Osona o del Bages, i en el cas dels ramaders que eren ecològics, la gran majoria van optar per fer una mica de pressió, per dir-ho d'alguna manera, amb Àfrica, que és un escorxador que està al Bages, a Sant Joan de Vilatorrada, que tenia també les dues línies, remugants i porcí, i que, per tant, podia assumir el sacrifici d'aquests animals, dels ramaders d'aquesta zona. El 2019, a finals del 2019 i principis del 2020, aquest escorxador de Mafrica va fer exactament el mateix que el de Moià. Per temes d'exportacions van decidir, amb una estratègia comercial, m'imagino, deixar tota la línia d'ungulats i quedar-se amb la part de porcí per poder fer exportacions.
I, per tant, tots aquests ramaders que ja venien del Moianès, més tots els ramaders de les comarques del Bages, de la part del sud del Berguedà, de la Segarra, possiblement de l'Anoia i d'altres zones properes, van haver de buscar un altre escorxador que fos a prop. I el que els queda més apropet segurament serien els escorxadors de Sabadell, a Barcelona potser, Castellbisbal, tots, diguéssim, anant cap a direcció Barcelona, per dir-ho així. I alguns continuaven anant a Osona, però això també, les distàncies ja no sé quines eren més properes o no. I alguns també sí que van fins i tot a Ripoll, pujant fins a Ripoll. I amb tot això, encara, el 2020, l'escorxador de Mercabarna també va tancar portes. És a dir, que no només tanquen petits escorxadors, sinó que alguns de molt grans també han hagut de tancar. I el resum, el que es dic aquí, doncs que els ramaders, molts, han de fer centenars de quilòmetres, en alguns casos, per portar els seus animals a l'escorxador. I bueno, la situació a Catalunya Central, de moment, és aquesta. Segurament en altres zones de Catalunya o d'Espanya o d'altres indrets pugui ser similar, però us he explicat la que tinc, la que conec més de prop. Llavors, pel que fa a l'evolució del sacrifici d'oví i d'escorxadors, aquestes dades són tretes del Departament d'Agricultura. Això és, amb color groc veiem els escorxadors i la línia de color vermell és el volum de caps del sacrifici d'animals. El sacrifici en aquesta gràfica veiem que durant els diferents anys s'ha mantingut més o menys constant, però veiem, en canvi, que el nombre d'escorxadors doncs, ha anat disminuint. Del 2012, que n'hi havia uns 80 aproximadament, el 2018, que es queda aproximadament amb 67. Això, parlem d'oví, en aquest cas. Llavors, aquí sota us explico una miqueta els escorxadors que van, no és que en pleguessin, però que en alguns anys van deixar de fer de sacrificar. Doncs el 2016 n'hi va haver 6 que ho van deixar de fer, el 2014 un, 2013, doncs uns quants, el 15, 3 escorxadors més, el 16, d'altres 3 més, i així successivament durant aquests anys fins a arribar al 2018. Llavors, durant aquests anys, també cal dir que hi ha alguns escorxadors que van començar l'activitat, però són relativament poquets i alguns dels que van començar ara tampoc ja no hi són. És a dir, que trobem actualment, diguéssim, que trobaríem aquests 48 escorxadors de baixa capacitat que dèiem al principi. En el cas del boví, parlo molt de l'oví perquè potser és el que té més dificultats, penso. Trobem que de tots els escorxadors que hi ha, els que són més grans sacrifiquen gairebé el 58% del total de caps d'oví de Catalunya. És a dir que, per dir-ho d'alguna manera, totes les explotacions, o la major part de les explotacions, acaben portant els seus animals en aquests grans escorxadors que estan, sobretot, com diu a sota, situats molt a prop de Barcelona. I normalment parlem, o parlàvem, perquè ara hi ha algun que ja no hi és, parlàvem de Mercabarna, parlàvem de Castellbisbal, parlem de l'escorxador de Sabadell, l'escorxador de Reus també es considera un dels que sacrifica un volum prou gran d'animals, i per exemple la corporació de Guissona. Serien els escorxadors que ara mateix sacrifiquen un número més alt de caps d'oví. I aquí també parlar d'aquesta, com aquesta dicotomia, aquests escorxadors més grans, molts estan ubicats a l'àrea metropolitana o molt a prop, i en canvi les explotacions les trobem sobretot a les zones rurals. Per tant, els quilòmetres que s'han de fer i els trajectes no són curts, són relativament molt llargs els que han de fer els ramaders. Penso que després la Bel ens podrà explicar alguna cosa més del que fa ara i del que feia abans, i fins i tot potser l'Arnau també. Després, algun dels motius pels més importants pels que penso que segurament aquest volum o aquest número d'escorxadors ha anat baixant amb el temps, en molts casos es parla que és degut a temes de normativa. El 2004 hi va haver una harmonització del paquet d'higiene europeu que va provocar que ja molts dels escorxadors que hi havia tanquessin, i sobretot degut a requeriments sanitaris que eren difícils de complir. En algun altre cas, és per exemple el que poso aquí, doncs escorxadors en els que hi pot treballar un sol carnisser o un grup de carnissers o dos, o que els mateixos ramaders són els que fan el sacrifici o que hi treballen poquets. Quan aquestes persones jubilen, normalment l'activitat també s'acaba aturant. I això també ho poso aquí perquè penso que també un dels peus importants perquè bé, puguem tenir aquests escorxadors viables i en funcionament
és que hi hagi també un relleu en aquestes persones que treballen als escorxadors. Parlem molt del relleu agrari, del relleu de explotacions ramaderes, però penso que el relleu en aquestes professions una mica més artesanals o més de tota la vida, doncs també penso que és molt important. I el segon punt important que penso, que és un dels motius també que ha portat a aquesta situació, és el que dèiem, aquesta impossibilitat de suportar la inversió que es necessita per complir amb tota la normativa que hi ha actualment. Parlàvem de la normativa del 2004, però també hi ha aquest altre reglament del 2019 que va entrar en vigor aquesta data, però que en els seus annexes o punts hi havia una petita cueta que deia que a partir del desembre del 2019 els escorxadors ja existents, és a dir, els que fins a llavors la normativa d'aquest 2009 no els afectava, també s'havien de posar les piles i complir com la resta. És a dir, aquest reglament del 2019 era d'aplicació per tots els escorxadors que començaven activitat nova i, en canvi, en els vells els deixava fer, continuar l'activitat tal com estaven fins llavors. Però sí que va ser el 2019 que sortia aquesta cueta, diguéssim, que deia que els que ja estaven en marxa també s'havien d'adaptar en aquesta nova normativa i això va fer que el 2019, doncs també, o abans, molts dels escorxadors haguessin de fer inversions per poder-se posar al nivell de tota la resta. Amb tot això, doncs sí que neixen nous models d'escorxadors de baixa capacitat. Neixen nous models d'escorxadors o noves necessitats i també diferents col·lectius de persones que comencen a treballar o que veuen que s'ha de començar a treballar perquè això pugui ser diferent del que tenim ara mateix. I que sigui diferent i que pugui ser millor, és a dir, que en comptes de que vagin tancant escorxadors, intentar-los a poder mantenir. Una de les accions que sempre es diu que es podria fer és tornar a reobrir escorxadors municipals que han estat tancats durant aquests darrers anys. Amb el projecte en el que estava treballant fa un temps, vam estar trucant en alguns dels escorxadors o ajuntaments que havien tingut escorxadors municipals per demanar com estaven les instal·lacions i què és el que estaven fent. En els escorxadors que ja feia més temps que estaven tancats, en alguns casos, doncs ja servien per altres entitats, en alguns hi havia una biblioteca, en els altres una entitat social del poble o el que sigui, i en la gran majoria ja estaven destinats doncs, a magatzem pel servei municipal. És a dir, que n'hi ha relativament pocs que es puguin recuperar o poquets que no s'hagi de fer una inversió relativament gran per tornar-los a posar en marxa. Penso que això és un tema que s'hauria d'explorar perquè segurament nosaltres vam trucar amb uns quants però no vam trucar a la totalitat i possiblement algun dels que no vam trucar potser no caldria fer una inversió tan gran per tornar-los a reflotar, però és un tema que s'ha d'estudiar. Llavors, dins d'aquests nous models d'escorxadors, a partir del 2013, que és potser el que he anat veient, o el que he anat trobant, sí que hi ha hagut diferents accions que han anat, o entitats que han anat treballant per anar traient, anar posant el tema sobre la taula en diferents moments, i sigui amb diferents administracions i de diferent manera. Aquí us he posat doncs, que el 2013 es va crear aquest grup de treball d'escorxadors mòbils, en el qual es va fer un estudi que va estar fet per la Neus Montlló i el Manolo Sánchez, el Consorci de Lluçanès, en el que es va estudiar, diguéssim, el tema dels escorxadors i dels escorxadors mòbils, ja en aquell any. El 2014, a l'Escola de Pastors, havia engegat una campanya també per pressionar el departament per posar en marxa aquests petits escorxadors, sobretot amb oví cabrum, lligats a la ramaderia extensiva. El 2015, la Unió de Pagesos també va demanar a la Generalitat una mica el mateix, que faciliti tot el compliment de normativa per poder instal·lar aquests escorxadors de baixa capacitat, també per remugants. El 2016, el que després ens explicarà, penso, l'Abel, va començar aquesta prova pilot de tenir un escorxador a la pròpia finca, al Lluçanès. El 2019, doncs, hi ha aquest document, que són aquestes mesures cap a la sobirania alimentària, que el que fan és demanar l'adaptació de la normativa per poder tenir aquests escorxadors. I és el 2019 on també comença aquest projecte que us comentava abans, que és aquest PEC del Barcelona Esmar Rural, que es treballa amb diferents entitats, juntament amb la Diputació de Barcelona i el Centre Tecnològic Forestal, amb diferents accions. I una d'elles, el que us deia abans, era intentar dotar, diguéssim, en aquesta zona de la província de Barcelona, deixant fora, diguéssim, l'àrea metropolitana,
de diferents obradors compartits o infraestructures que es necessitessin a territori. I per començar a fer aquest treball es va fer, a través de la Diputació, aquest estudi d'infraestructures compartides i es va detectar que el tema dels escorxadors de baixa capacitat i mòbils era una de les demandes que hi havia en el sector. I és a partir d'aquí que es comença a treballar per poder posar en funcionament a dins d'aquest projecte aquests dos escorxadors, un de mòbil i un per petits remugants de, a nivell fixe, però construït en mòduls. I més recentment, el 2020, la SEAE, que és la Societat Espanyola d'Agricultura Ecològica, va engegar aquesta campanya per implementar els escorxadors de baixa capacitat i mòbils en el sector ecològic, sobretot, i que en poc temps va recollir més de 174 adhesions de diferents entitats. Aquesta petició es va presentar al Ministeri i, en paral·lel, durant bastant de temps s'havia estat treballant amb aquest Real Decret de flexibilització de la normativa d'higiene, que era una reclamació del sector que portava molts anys sobre la taula. Jo vaig, bueno, quan vaig començar a treballar ara, que doncs ara farà gairebé 2 anys, ja podem fer ja 2 o 3 que això corria i que tothom deia que sabia que res, que aquell any, a finals d'aquell any segur que s'aprova, segur que s'aprova mitjans l'any que ve, l'altre. I anaven passant anys i anys i anys i no acabava d'arribar. Doncs finalment això va arribar al desembre d'aquest any 2020, I ara tenim aquest Real Decret que, si tot va bé i ens el deixen aplicar i el podem aplicar bé, podria facilitar moltes de les coses que parlarem avui. És a dir, d'aquests petits escorxadors de baixa capacitat que puguin funcionar d'una manera més àgil sense haver de complir certes normatives que són potser pensades per a escorxadors més grans. Mentrestant, aquí passa tot això, doncs fem una mica una miradeta a Europa. Europa tenen exactament la mateixa normativa que aquí. En alguns països ja s'havia fet aquesta flexibilització que aquí s'ha aprovat a finals de l'any passat. I, per exemple, sabem que a Suècia ja hi havia un escorxador mòbil per bovins el 2015 que estava circulant. Aquesta noia que veieu aquí sota, l'Emily, està treballant, ella i el seu germà, junt amb molta altra gent, però són els impulsors, ells dos, d'aquesta entitat que es diu el BFTIC, que aconseguirà, es preveu que aconsegueixi poder tenir un escorxador mòbil per bovins aquest any 2021. A diferència d'aquí Catalunya o Espanya, el que tenen a França és això que us he posat aquí, que a partir de l'abril del 2019 apareix un decret que els permet fer experimentació amb dispositius d'escorxadors mòbils. És a dir, que ells ja tenen com el permís per poder-ho fer des del 2019. Mentre he estat treballant en aquest projecte, m'he posat en contacte amb aquesta noia, amb l'Emily, m'he estat parlant un parell de vegades així per correu i ella està convençuda que això tirarà endavant, ja han fet molts passos, han aconseguit molts suports, han aconseguit molts diners, també micromecenatges i altres, i ara estan treballant perquè tot això pugui tirar endavant en diferents àmbits. És a dir, ja sortia que estaven buscant doncs, la persona que fos el comercial i l'encàrrec del camió sembla que ja està fet. A part d'aquests dos exemples que us posen aquí, també hi ha a Itàlia, hi ha hagut un escorxador, hi ha un escorxador mòbil que en diuen el Macello Itinerante, que és per pollastres, bàsicament, i segurament hi ha algun altre país que té algun altre escorxador d'aquest tipus, però que no el desconec. Sé que a França també hi ha l'associació en favor del sacrifici animal digne, la FAD, que també estan intentant promoure altres tipus d'escorxadors o altres tipus de sacrifici. Ells estan treballant potser més que amb un escorxador mòbil en poder aconseguir fer el sacrifici dels animals a l'explotació i que després l'animal s'agafi de l'explotació i es porti cap a un escorxador per acabar tot el feinejat, sobretot per poder reduir tot el que és l'estrès dels animals durant el sacrifici. França també jo crec que tenen problemes bastant grans amb les distàncies per anar cap als escorxadors i els que són ecològics, doncs encara, com igual que aquí, encara més. I a l'estat espanyol doncs, trobem diverses coses. Des d'anys enrere, aquí n'he posat 2 exemples, però des d'abans del 2019, a Galícia ja es parlava que hi volien haver escorxadors de gallines
Ara, a finals del 2000, mitjans del 2020, sortien també notícies que s'estava treballant en fer escorxadors també de baixa capacitat per petits remugants, també mòbils. De moment, jo que sàpiga, no sé si a l'Abel o l'Arnau estaran més al cas, però jo que sàpiga no n'hi ha cap encara que hagi tirat endavant, segur que s'hi està treballant. Al febrer del 2021 també va sortir la notícia que les Corts del País Valencià aprovaven una proposta de compromís per crear aquests petits escorxadors públics, mòbils, cooperatius i que tinguessin certificat ecològic. I, per tant, sí que sabem que hi ha diferents iniciatives a diferents comunitats autònomes per poder tirar endavant això, la recuperació de petits escorxadors de baixa capacitat o fins i tot aquesta aposta i aquesta innovació d'aquests escorxadors mòbils a diferents llocs. I a Catalunya, doncs una mica ràpid, perquè després ho explicarà l'Abel, doncs hi ha la iniciativa o aquest pla pilot que es va poder fer al Soler de Nuc, que és un escorxador fet amb una caixa isoterma posada a l'explotació i que permet fer el sacrifici dels seus propis animals. L'Abel ha aconseguit que també els veterinaris vagin a casa seva a fer totes les inspeccions ante i post-mortem, diguéssim que el veterinari està allà mentre ell està fent el sacrifici. Vaig tenir la sort de poder-lo anar a visitar un dia i veure com ho es feia i evidentment el veterinari va estar allà durant tot el procés. I sabem, o sé, que actualment hi ha en marxa alguna construcció d'algun nou escorxador d'aquests de petits remugants a finca al cantó d'Igualada, a Òdena, que no sé gens com està perquè no he trucat a les persones de l'explotació que ho estan tirant endavant, però que almenys semblava que anava per aquí. I dins d'aquestes altres fórmules d'escorxador, doncs trobem el que s'està treballant amb aquest projecte, amb el Barcelona Smart Rural. És aquesta prova pilot o aquest projecte que el que ha fet és agafar bàsicament l'estructura que té la vela a casa seva i posar-la sobre un camió. Des del principi, des de fa, crec que era el 2018, si no recordo malament, la Bel em corregirà, s'ha creat un grup en el que hi ha doncs, alguns ramaders, algun veterinari, els tècnics d'Arca, també es fan reunions amb els veterinaris del departament, amb Salut, i s'ha anat treballant des del 2018 per poder tirar endavant. Tot això. Sí que inicialment les traves de normatives eren moltes perquè el paquet normatiu és el que és i és el mateix allò que dèiem, tant per escorxadors grans com per petits, i hi havia una sèrie de traves que eren importants i que si no les solventàvem d'alguna manera, vèiem que posar en funcionament aquest tipus d'escorxador potser seria més complicat del que ens havíem imaginat inicialment. Hem tingut la sort, doncs, que ara el 2020 hi ha hagut aquesta aprovació d'aquest Reial Decret de flexibilització, que pensem que segurament serà molt útil per poder facilitar moltes de les coses que teníem no aturades, però que requerien més compromís i més treball i més reunions i més estira i arronses, i pensem que possiblement això ens ajudi a poder-ho desenvolupar. S'espera que aquest escorxador pugui estar en marxa a finals del 2021. Ara darrerament s'ha fet el que seria la licitació, la compra, diguéssim, del vehicle, s'ha d'equipar i s'han de fer totes les modificacions hagudes i per haver i s'ha de vestir tot el que és l'interior i s'han fet unes primeres enquestes fa un any en alguns ramaders de la zona, sobretot d'Osona i de la Catalunya Central, per veure si realment, abans de fer aquesta inversió, si es considerava necessari, i va haver una bona acceptació, i ara s'ha de tornar, diguéssim, a estudiar amb fermesa aquesta voluntat d'aquests ramaders, explicar-los tot el que suposarà a nivell d'explotació, perquè s'hauran de fer algunes modificacions, és a dir, l'escorxador perquè pugui arribar a les explotacions, doncs hi han d'haver uns mínims d'instal·lacions que cada ramader haurà d'assumir, i s'ha de saber, doncs, si estan disposats a jugar o no. I paral·lelament amb aquest escorxador mòbil, hi ha aquest escorxador modular que dèiem a Moià, que serà tant per oví, boví i cabrum. Llavors, en aquest escorxador modular, en el projecte del PEC del Barcelona Smart Rural, juntament amb el Consorci del Moianès i l'Ajuntament, s'ha estat treballant amb el projecte tècnic,
Ara s'està treballant en la creació del servei i en temes de viabilitat, més afinant més els números. Properament està previst que comencin les obres d'adequació del terreny, l'explanació, diguéssim, on es posaran a sobre els mòduls, i hi ha un grup de ramaders que s'han constituït en associació de la zona i que s'estan també acompanyant perquè puguin, si tot va bé, aconseguir la gestió d'aquest escorxador. Amb tot això que ha anat passant durant aquests anys, l'any passat, el 2020, el departament, també coneixedor de la situació de molts dels escorxadors, que alguns que estan encara en funcionament, també pateixen temes de, sobretot de viabilitat econòmica, però també tenen, han de fer front a inversions de manteniment de les instal·lacions, va treure un paquet de mesures en el qual hi ha és una subvenció de la qual hi ha tres línies, que aquí us les explico una miqueta. La primera són inversions que consisteixen en comprar material i maquinària i equips i fer obres d'arranjament i reforma dels escorxadors que ja existeixen actualment. Hi ha una segona línia que és per redacció de projectes tècnics per construcció de petits escorxadors o per les obres d'arranjament d'aquests escorxadors que ja existeixen, és a dir, si són obres que requereixen un projecte tècnic, doncs aquesta línia subvenciona la redacció d'aquests projectes o assumeix els costos dels enginyers o persones o entitats que facin aquests projectes i necessaris. I en aquesta línia sí que preveu que aquests projectes s'han d'executar, és a dir, no es pot subvencionar un projecte que després no es tiri endavant i quedi, com qui diu, una mica dins un calaix i no vegi la llum. I hi ha una tercera línia que és per inversions i construcció de nous petits escorxadors d'ungulats. Aquestes mesures són totes per escorxadors de... Bueno, per petits escorxadors, bàsicament. Llavors, això ja va sortir l'any passat. Els resultats, diguéssim, o el que sabem, o el que sí, fins al moment, és que hi van haver 18 sol·licituds, que són els que aquests requadrets, que no sé si es veu gaire, que surten aquí al cantó dret dels escorxadors que ho havien sol·licitat. 14 d'ells ja han estat subvencionats. L'ajut, aquestes tres línies, el que fa és financiar el 50% de les inversions i està previst que els propers anys, el 2021 i el 2022, torni a sortir i es doti d'un pressupost una mica més gran. El 2021, com us he dit, va sortir, si no vaig malament, al maig. Tenien temps per demanar-ho fins a acabar l'any, si no vaig malament, però va ser retroactiu, de manera que si algun escorxador ja havia fet alguna obra de millora o havia comprat alguna maquinària el desembre del mateix any, es podien entrar dins d'aquesta subvenció. Llavors, la intenció d'aquests propers anys, del 2021 i 2022, és que aquesta subvenció surti més a principi d'any. I després arribem al que hem estat esperant potser tots durant molt de temps, que és aquest decret de flexibilització, que va entrar en vigor el 9 de desembre del 2020, és a dir, que és molt recent, i aquesta norma parla de diferents coses, però en el cas dels petits escorxadors estableix això que diu aquí, mesures de flexibilitat específiques que permet excepcions i adaptacions estructurals i de funcionament adequades a la mida d'aquests espais. Regulen aquests requisits per al subministre directe de petites quantitats de carn directa d'explotació a consumidor final, en el cas d'aus de corral i conills. Bueno, s'hi despleguen tota una sèrie de punts i capítols. En el cas que avui ens ocupa, que és més el tema dels escorxadors i la carn, sí que defineix bastant bé què és un petit escorxador. Diu que són això, aquests escorxadors autoritzats per sacrificar diferents espècies, que no se superin les 40 UVMs per setmana i amb un màxim de 2.000 unitats de bestiar major anuals. Llavors, aquí sota us poso una mica les equivalències, és a dir, un animal adult, un boví adult o un equí seria una UVM, i, per exemple, en altres bovins seria 0,5. Això ve dir que en el cas dels vedells d'engreix, per exemple, aquestes 2.000 UVM serien 4.000 animals a l'any, que és un volum, penso que és prou gran. Hi ha una normativa que és de flexibilització en la presa de mostres, d'analítiques que s'han de fer en els escorxadors, i aquesta normativa el que fa és definir escorxadors de baixa capacitat i de molt baixa capacitat.
Aquí, de moment, en aquest Real Decret només ens defineix petit escorxador, ni molt baix ni baix, petit escorxador i prou. Llavors, penso que potser una altra cargolada, diguéssim, de normativa podria haver estat haver fet alguna classificació del tamany dels escorxadors, perquè aquí, en aquesta mateixa normativa, trobarem escorxadors com Ripoll, que té un cert volum, i escorxadors com un escorxador mòbil o, per exemple, l'Abel, que té un volum segurament molt més petit. Llavors, potser aquí també estaria bé fer alguna altra de diferenciació. Però això penso que, de moment, és una bona notícia que tinguem aquesta flexibilització que hi ha actualment amb aquest Real Decret i que, per tant, això que dic, si arriba més endavant serà molt benvingut i, si no, de moment ens adaptarem al que tenim. En aquest Real Decret, sobretot el que penso jo que és més important per no enrotllar-me gaire i que es faci molt pesat, perquè veig que ja he d'anar acabant, són tota una sèrie d'excepcions en què es diu que en els escorxadors mòbils i en els petits escorxadors no seran necessàries tota una sèrie de coses que fins ara eren obligades, com poden ser aquestes que us he posat aquí. Estables i corrals d'espera, tenir instal·lacions independents pels animals malalts o els que sembla que ho puguin estar, en el cas d'ungulats, tenir sales independents de buidat i neteja d'estómacs, tenir sales independents pel tema de la draperia, tenir sales independents per l'evisceració, permet que la sala de desfer no hagi de ser independent. Per tant, si un escorxador pot mantenir a dins la sala aquests 12 graus que demanen a les sales de desfer i es poden tenir neveres suficients, i si es fa l'activitat de sala de desfer i escorxador en moments completament diferents i amb totes les neteges i les mesures de seguretat, sembla que dins un mateix edifici podríem fer les dues activitats. I un altre tema que és molt important i que nosaltres pensem que era un dels punts que potser teníem més complicats amb el tema de l'escorxador mòbil, sobretot, és que tampoc no és necessari tenir una càmera de fred per refrigerar immediatament les canals després de la inspecció i del sacrifici. És a dir, que aquest Real Decret et diu que si després del feinejat pot retirar la canal amb un vehicle refrigerat, pot cap a una sala de desfer o una carnisseria, que aquestes estiguin dotades d'instal·lacions correctes per arribar a la temperatura que han d'arribar les canals i que aquest trasllat no duri més de 30 minuts, això es podria fer. Per tant, pensem que és una bona cosa tant per l'escorxador mòbil com segurament per alguns dels escorxadors que ja estan en marxa actualment i que treure les canals, el que es havia dit abans, en calent, ara actualment no es podia fer. I també no caldria que hi hagués un espai exclusiu pel veterinari oficial i també altres coses menors. Doncs es diu que la marca sanitària que es posen els xais i els cabrits pot ser de mides més petites. La normativa és molt llarga, molt densa, hi ha molta lletra petita i no només regula el tema dels escorxadors de baixa capacitat, sinó que també regula temes de venda amb circuit curt, regula temes de llet i altres. És a dir, que jo aquí us he fet una mica de resum del que seria interessant pels escorxadors. I ja per acabar, com a conclusions que hem anat arribant amb el temps que fa que hem estat treballant una miqueta amb els escorxadors. Primer de tot, que són necessaris per diferents motius: econòmics, socials, ambientals, de benestar animal, de qualitat dels productes, per totes les explotacions ramaderes, per mantenir el paisatge, per prevenir incendis, per moltíssimes, moltíssimes coses, que podria fer una llista llarga, però no cal. Que penso que és important conèixer sobretot la situació actual de tots aquests petits escorxadors que hi ha actualment a Catalunya, saber com estan en temes de viabilitat econòmica, saber amb quins carnissers compten, quins ramaders van a sacrificar, com és el circuit del producte que sacrifica allà, si es ven directament a consumidor final, si es ven a restauració, quin procés fa aquest producte, si es venen canals senceres a les carnisseries, si demanen parts concretes de les canals, què es podria fer perquè s'aprofitessin més totes aquestes canals que a vegades doncs, les peces menys que el consumidor no necessita o que no vol, doncs, com poder-les treure al mercat d'una forma més correcta o més ni que sigui diferenciada o transformada en algun altre producte però que pugui tenir sortida. Penso que també és molt important
la formació del personal que treballa en aquest sector. Com dèiem abans, un dels motius pels quals també han tancat molts escorxadors és perquè els carnissers que hi havia es jubilen i no hi ha ningú que vulgui agafar aquesta activitat. Per tant, penso que la formació en aquest sector també és una cosa important a remarcar i a tenir en compte. L'aplicació d'aquest nou Reial Decret, doncs, que en serà essencial segurament per tirar endavant aquests projectes. S'haurà de veure també com es desenvolupa i com s'aplica i es compleix aquí a Catalunya, i que també permetrà diversificar activitats, sobretot en el sentit d'aprofitar els espais, com el que dèiem abans, que ja no calgui que hi hagi un escorxador, per exemple, en el cas dels ecològics, que l'escorxador ecològic sigui a prop de Barcelona i que la sala de desfer la tingui arribant a Berga, com passa en alguns dels ramaders que conec, no? Que són de Berga, baixen gairebé a Barcelona a sacrificar i per després agafen la seva canal, la tornen a pujar a mig camí per passar a la sala de desfer, que també estigui certificada ecològica, i tornen cap a casa seva amb el seu producte per després fer ells la distribució en el lloc on facin la distribució, que en alguns casos doncs, potser torna a ser Barcelona o pot ser qualsevol altre lloc. Penso que cal un treball conjunt per poder fer més proves pilot, com les que estem intentant fer, i sobretot penso que també són molt importants la continuïtat d'aquestes mesures del departament per poder donar suport a aquests escorxadors i poder fer les adaptacions que calgui per poder tenir una activitat, per poder fer millor la seva feina, per dir-ho així, planer, i perquè de nous escorxadors que es vulguin afegir al sector ho puguin fer. O, per exemple, reflotar alguns escorxadors municipals que ara mateix estan tancats. I jo, per la meva banda, de moment, aquí ho deixaria. Vale, merci per escoltar-me i al final de la jornada, si hi ha preguntes, doncs ja les respondrem. Llavors, ara sí, de cas, gràcies. Donarem pas primer a l'Arnau, perquè l'Abel ha demanat de ser l'últim. Vale, canvio la diapositiva. Vale, escorxador de l'Armentera. Arnau, ara sí, vols pots activar la teva càmera i el teu micro. Recordar, mentrestant, a tothom, mentre l'Arnau es prepara, que us enviaré un correu amb les presentacions i també amb la gravació d'aquesta jornada. Vale? I si algú té alguna cosa a dir, doncs em pot escriure. La gent que només té el seu nom i no ha posat cognoms, que si de cas m'envia un correu dient soc l'Iñaki tal, soc la Lourdes tal, la Marga tal, perquè si no llavors ja us dic, aquí per exemple hi ha una Montse i una Montserrat. Llavors això ens costa llavors creuar-ho i per tant si voleu certificats i coses d'aquestes, si no està ben fet, queda en el limbo. Vale? Llavors si no m'envia un correu i dic soc la Montse tal i m'està connectada a la jornada. Vale? Simplement això, aquestes coses més logístiques. Arnau, com ho tens? Vale, no et sentim. El micro el tens en verd? No et sento. Alba, tu el sents? Per casualitat, si estàs aquí. No, el sento, no. De moment no. Tot el micro pot estar mig en pausa, silenciat, llavors no et sentim. Ara sí que et sentim, Arnau, ara sí, ara no. No sé. Ara sí. El tinc en verd. Anem una mica a deshora. Disculpeu, són les coses que té a fer les coses telemàticament. A veure, Arnau, parla. Es talla. Aquí me surt que ho tinc tot obert. Vale, diu que està tot ok. La càmera també ha d'estar en verd, que no et tinguis pausada. Espera't un segon. Vale. Sí. No cal que ho escriguis, hola, em sentiu? Ja Van, ho veig. Van. Intenta parlar, no sé si sentiu. Arnau. Me veig congelat, jo. I endavant. Tot en verd.
Val. Perfecte. Bé, molt bé, bones a tots. Bueno, jo vaig parlant, si es veu que no em sentiu, m'aviseu i pararé o fem el que calgui. Em dic Arnau Planes, tal com poso aquí, soc membre de l'equip que gestiona l'excursió municipal de l'Armentera i llavors bueno, us hem preparat aquest PowerPoint per, bueno, per presentar-vos una mica l'experiència de l'excursiador que hem tingut i bàsicament explicar-vos que bueno, nosaltres ens trobem en aquest tipus d'excursiadors que, com bé explicava abans l'Alba, érem excursiadors de titularitat municipal. Llavors, ja en el seu moment, fa uns 30 anys, aquests excursiadors van deixar de ser viables econòmicament per als ajuntaments que eren, i els consells comarcals que ho gestionaven. Llavors, en aquest moment, la titularitat de l'excursiador va passar a ser d'una societat que ho gestionava. O sigui, va passar a ser un excursador privat. I llavors, en aquests 3 últims anys, nosaltres hem fet un exercici per intentar, per les demandes dels ramaders que necessiten matar ecològic, que necessiten reduir distàncies, etc. Hem fet els passos per tornar a posar aquest seria un model cooperatiu gestionat pels mateixos usuaris que en formen part. Llavors, per posar-vos una mica en situació, l'excursador de l'Armentera, diguéssim, està situat a l'Alt Empordà. Ara mateix és l'últim excursador que queda, que sacrifica porc a l'Empordà. I bàsicament hi sacrifiquen ramaders de porc ecològic o que no tenen o que no estan integrats, també s'hi sacrifica oví i també s'hi sacrifiquen vedells. Llavors, una mica els números, vaig passant la presentació, diguéssim. Com veieu aquí, doncs, 30 anys, més de 30 anys d'història, els valors, evidentment, tal com deia l'Alba, va molt lligat a la feina d'artesania, benestar animal i seguretat alimentària. Com dèiem, som multiespècie i les capacitats que us he dit. I a més estem certificats com a excursador ecològic pel Consell Català de la Producció Agrària. Veig, no sé si m'heu apagat la càmera o així, ho deixo igual, eh? Perfecte. Després, per seguir, l'excursador municipal de l'Armentera, diguéssim, s'ha d'entendre com un obrador estratègic a nivell de localització, perquè és dels pocs excursadors municipals que queden actius, amb un gran valor sectorial i cultural i sanitari, que dona servei a camisers i ramaders de les comarques de Girona, sobretot de l'Empordà, i que permet el sacrifici d'animals d'explotacions pròximes, cosa que, tal com ha anat repetint l'Alba, repercuteix en el benestar i afavoreix la comercialització local d'aquestes canals, que tant poden ser de venda directa com de circuit curt, acabant en coberts de proximitat, en carnisseries. I llavors, vaja, és indispensable perquè es puguem seguir treballant amb aquests criteris de sostenibilitat i proximitat. Llavors, bueno, aquí sota ja hi poso una dada, no?, que és curiosa, però a l'Empordà hi ha censat 650.000 porcs i l'únic excursador actiu de porcí és el de l'Armentera, perquè veiem que gran part del porcí que sacrifica està tot integrat i moltes vegades pels mateixos excursadors. Llavors, com a punt de partida, l'any 2019-2020, quan l'Alba parlava de que se'ns va demanar a tots els excursadors que es poséssim una mica al dia amb tot aquest tema, nosaltres bueno, vam passar al tancar l'excursador de Figueres, un excursador dels pocs així també comarcals que quedaven, hi va haver molts ramaders de la zona que van quedar, sobretot de Xai, que van quedar sense un excursador, sumat al problema de la gent que havia de matar ecològic i que havia de fer distàncies molt llargues, tant per anar a Castellbisbal, per exemple, en el cas de la gent que feia boví, o a Ripoll, la gent que feia porc, cosa que feia inviable la seva activitat i no té massa sentit poder estar produint tot el cicle amb ecològic i llavors no poder acabar el circuit a l'hora del sacrifici. Llavors, nosaltres ens vam trobar amb unes... bueno, us explico una mica l'experiència que hem tingut, perquè en aquest moment es va contractar, o sigui, després de que els carnissers i eren els mateixos operaris de l'excursador, es va passar a contractar personal per l'excursador per donar servei a tots aquests ramaders per primera vegada. En aquests anys d'història es va contractar personal d'excursador. Llavors estàvem matant tots els dies de la setmana amb diverses infraestructures envellides i, per tant, amb una situació també de poca viabilitat econòmica.
i bueno, ens trobàvem amb que també hi havia la figura de socis i usuaris. Llavors, nosaltres, des del principi, sempre vam voler a tota aquesta gent que n'eren usuaris passar-los a integrar donant pas a un projecte cooperatiu i col·lectiu. Llavors, el full de ruta per consolidar aquesta viabilitat de l'escorxador bàsicament van ser millorar les instal·lacions existents i les línies de matança, convertir la societat que els gestiona en una cooperativa de serveis, perquè consideràvem que era el model, vull dir, l'únic model, diguéssim, que encaixava amb la manera de funcionar l'escorxador i que el posava, diguéssim, a disposició de tothom qui li fes falta i que volgués participar d'aquest projecte. Llavors, nosaltres, bueno, l'any passat, després de molta feina per part de tots, suposo que com l'Abel també us explicarà ara, no? Molta feina a nivell personal, de tota la gent implicada en aquest projecte, doncs, bueno, hem aconseguit tirar endavant. Es va desenvolupar un pla de comunicació, diguéssim, bueno, per donar a conèixer una mica la situació de l'escorxador, les xarxes, etc. Llavors, també durant el 2020, es van posar tot el dia, precisament per tot això que comentava l'Alba, dels requisits a nivell de normativa, tots els plans d'autocontrol i registres de l'escorxador. Es va demanar un ajut per desenvolupar una campanya de micromecenatge que tenia el cartell per aquí darrere, però com que no se'n veu no us ho puc ensenyar. I llavors, bueno, aquesta campanya de micromecenatge va ser un èxit. Llavors, també vam optar per continuar amb la viabilitat econòmica de l'escorxador, evidentment perquè és un dels grans reptes d'aquests petits escorxadors, no? Ser competitius també, bueno, o no, no? Però vull dir, diguéssim, que no tot recaigui sobre que el ramader que vingui, diguéssim, tingui un cost elevat, i l'activitat havia de ser viable per ella mateixa per tenir continuïtat. Però es vam optar per externalitzar el servei de matança. No sé si sóc jo. Se m'ha mig penjat, sí. Això, ara. Sí, sí. Per què? Vale, vale. Em sentiu? Em sentiu, ara? Perfecte. És que se m'havia mig penjat, no sé què havia passat. Continuo? Perfecte. Llavors, aquí, bueno, us faig una mica un recull de la campanya aquesta de micromecenatge que vam fer a través d'una entitat que és Goteo i de la Fundació Dúnia. I, bueno, vam sortir una mica als mitjans precisament perquè creiem que és important, vull dir, que la gent s'impliqui, que la gent conegui la situació d'aquests petits escorxadors, i molt lligat també amb tot aquest treball que feu l'Alba i que, bueno, que estem fent des d'aquesta mateixa xerrada per difondre-ho. Llavors, bueno, aquí us passo, teniu algunes fotos de l'escorxador. Com veieu, l'escorxador d'Armentera és un escorxador petit que està situat pràcticament al mig del poble. Llavors, el que fa que també haguem de ser molt curosos amb l'activitat que es fa i, evidentment, que el volum que s'hi faci segueixi sent un volum petit. Llavors, també hem optat per consolidar aquesta viabilitat, diguéssim, a través de tots aquests ajuntaments que tenien escorxadors que havien tancat o que havien escorxadors municipals que havien deixat d'estar actius, per aprofitar, no?, tot aquest material que tenien a disposició, que al final és material molt car, material d'escorxador, diguéssim, i, bueno, ens hem trobat que bona predisposició per part dels ajuntaments, en aquest cas, per posar en marxa una sessió de material entre un escorxador i l'altre. Llavors, actualment, diguéssim, aquí, bueno, s'han actualitzat els preus. Aquest divendres passat vam constituir la cooperativa de serveis, que serà l'entitat que gestionarà la cooperativa. Bueno, i llavors també aquí tinc aquí apuntat el tema de l'ajut dels escorxadors de baixa capacitat, perquè nosaltres, diguéssim, des del departament, encara que vam considerar que venia tard, no?, però vam agrair aquest ajut que es va fer per la subvenció de petits escorxadors de baixa capacitat i bueno, diguéssim, que ens va permetre fer aquestes inversions petites, molt petites, però que permetien, diguéssim, millorar una mica la línia de sacrifici. Llavors, bueno, aquí una mica hi ha el model, diguéssim, cooperatiu, no?, que els avantatges que té i com creiem que encaixa en aquest model d'un obrador compartit, no?, situat en una zona estratègica del territori
i que bueno, això també té molt a veure amb la realitat de cada, de cada, de cada territori, no? Si ens trobem territoris amb explotacions aïllades o així, o on és més viable, per exemple, l'explotació a la pròpia, l'escorxador a la pròpia explotació, i creiem que és un model supervàlid, igual que aquest de l'escorxador compartit, diguéssim, d'aprofitament d'escorxadors que hi havia, com nosaltres, no? Un escorxador que havia sigut municipal i que li seguim donant ús a través d'aquesta cooperativa ara. Llavors, bueno, aquí gràcies endavant, però no sé com vaig de temps, però bueno, també us volia comentar una mica que nosaltres a nivell de gestió és molt important, tot i aquesta flexibilització i aquest decret, el treball que fem per demostrar que es fa la feina ben feta. Llavors, bueno, a nivell de criteris de flexibilització, el reglament 2073, que parlava l'Alba, ens hem acollit en aquesta presa de mostra reduïda, que ens permet, doncs, bueno, que les analítiques no ens suposin un cost econòmic enorme i que dificulti l'activitat, i ara estem esperant, doncs, també aquesta adaptació del decret de flexibilització, doncs, que arribi als veterinaris de l'escorxador. I jo, per part meva, crec que no hauria d'afegir res més, sinó que, bueno, conscienciar tothom de la importància d'aquestes instal·lacions, aquests petits escorxadors, que bé, a part de donar viabilitat i viabilitat econòmica al territori, ens permeten crear una xarxa agroalimentària potent i ens permet fer un exercici de sobirania alimentària i de ser nosaltres mateixos els que, com aquell qui diu, produïm els aliments, els gestionem, els fem arribar als nostres comerços i la gent se'n beneficia. Llavors, doncs, jo només vull donar molts ànims a tots els companys que gestionen petits escorxadors de baixa capacitat, i per part nostra, doncs, intentar haver compartit aquesta experiència una mica amb vosaltres, i ja està, no crec que si hi ha alguna pregunta, llavors, ho puc contestar, ara, a veure si la Bel crec que preparat. Ja seria tot per part nostra. No, vale, exacte, si no, no sé com vaig de temps, per això t'he preguntat. Sí, llavors no passa res, llavors... He anat molt de pressa, perquè em veig que he anat de pressa. I després, si hi haurà torn de preguntes, que sí que en el torn de preguntes demanaré que cadascú a la pregunta demani a qui va adreçada, no? Perquè vale. Si no, ho haurem de veure aquí. Abel, ets... Abel? Sí, pots desconnectar el micròfon, Arnau. Desconnecto el micròfon. Abel? Aviam. Vale. Ara et sentim, crec, però no et veiem. Sí? Se'm veu, vale. O no? Sí, perfecte. Ara... Vale. Ah, no. A la gent, simplement, com que tu no has fet presentació, si no, voleu, no, no, podeu fer gran a l'Abel fent petit la part de presentació i engrandint la part de vídeo, d'acord? ¿Vale? Llavors veureu la veu molt més gran, d'acord? Sí. O el poseu amb ella pantalla completa també. A dalt hi ha un botó que posa pantalla completa, llavors veureu la veu a pantalla completa. Ho dic perquè si no, fins ara es veien petits l'Arnau i l'Alba, però amb ella el podeu veure més gran perquè ell ens ho explicarà tot. Quan vulguis, a veure. Bona tarda. Jo no... Hòstia, aquestes presentacions això són molt ben fetes, jo no ho sé fer, tot això. Però, bueno, res, explica una mica la nostra experiència, qui som, què fem, com estem anant i on volem anar. I, bàsicament, doncs, una mica la problemàtica que suposa els petits escorxadors. Després, obert el torn de preguntes, doncs, perquè jo crec que una mica la interacció ens fa guanyar molt més, doncs, l'escolta de tothom, doncs, per fer tot conjunt. Bé, jo sóc l'Abel Paraire, del Soler de Nuc, d'aquí Prats i Lluçanès. Formo part de la cinquena generació de masovers del Soler. I des d'ahir, ahir mateix, va fer 4 anys que ens vam començar a matar els xais a la nostra explotació. Nosaltres som una explotació completament familiar, pare, la mare, el tiet, i un noi que ens ajuda, jo.
Després tenim vaca de llet, 60 vaques de munyit tenim. Tenim 800 ovelles de carn i tenim 60 truges reproductores amb cicle tancat. És a dir, nosaltres tot el que venem, el producte final, el venem tot a petites carnisseries. Una que regenta la mare aquí al municipi i d'altres carnisseries de la comarca i adjacents. I després gestionem tot arrendat de 70 hectàrees de terreny, que amb això intentem fer el màxim d'aliment possible per tot el nostre bestiar. Comprem doncs, el que ens falta, sigui proteïna en forma de colza, sigui un fals, sigui concentrats en forma de pinso per acabar d'engreixar els animals. Això ho comprem tot, però intentem això, el màxim de la nostra explotació. I això que explicava, mira, des de fa 4 anys vam... De fet, en fa 8 ja, que va començar tot un tema d'anar pressionant a l'administració, bé, jo no, sinó un veterinari de l'Ancri, el Ramon Bach, va començar a pressionar fort l'administració doncs, per poder matar bestiar l'escorxador. La problemàtica l'ha explicat molt bé l'Alba i l'Arnau, ja fa molts anys que existeix, i el problema aquest es havia solucionat d'alguna manera o provar de solucionar d'alguna manera. I em va venir a veure perquè sabia que nosaltres bueno, doncs fèiem això, venda de circuit curt, i t'interessa, dic, hòstia, que ens fots en un marron, que aviam, no ho sé, no sabem, no sabíem per on anaven els tiros en aquests moments. Bueno, el fet és que va començar a haver reunions i amb tots els departaments implicats, ja sigui el d'Agricultura, el de Salut, llavors l'Ajuntament de Prats, se'ns va sumar a donar-nos suport al Consorci de Lluçanès, que va ser jo crec que va ser un punt d'inflexió, va ser un punt clau, que l'administració ens donés suport en aquest sentit, i va començar tot aquí. Vam comprar la caixa isotèrmica, frigorífic, bueno, isotèrmica vella, carucada, per l'ATP, però com que és alimentària això no ho perd. Vam començar a construir de dins tot el que era, diguéssim, treballàvem paral·lelament amb els dels dos departaments. Ells venien a veure com anaven les obres, entre cometes, l'omplir aquella caixa. Ostres, això sí, no, això sí, sí, va, fem-ho així, fem-ho així. Llavors, en concordància, vam anar-ho fent. Com que era una cosa que ningú havia vist, ni jo, vam anar-ho fent doncs, amb el que ens semblava per fer un bon maneig pels animals i un bon maneig de matança, perquè al cap i a la fi el que volem aconseguir tothom és que el producte final, la carn en aquest sentit, sigui el màxim qualitat possible. I jo crec, i soc molt partícip de lo que deia tant Andy Larnau com l'Alba, que els quilòmetres a sobre la carn la fa baixar moltíssim de qualitat. Tots ho sabem, això. Tots han matat xai del veí, o hem matat porc a casa, o els pollastres. El mateix animal, sacrificat a l'explotació, sense un transport, un estrès de transport, la carn canvia al 200%. I això jo crec que és una de les coses que ens ha de fer forts. Ens ha de fer forts amb els petits productors que volem vendre directament, no haver de fer aquesta mà de quilòmetres per la qualitat de la carn i, a més, doncs, pel cost addicional que tenim de combustible, en aquest sentit. Diguéssim, de carregar tot això sobre el preu final del producte. Al cap i a la final, buscar també la viabilitat econòmica, perquè si som aquí, una mica, doncs, sí, som tots molt romàntics, si ens agrada molt, doncs clar, en volem viure dels productes que intentem generar amb la màxima qualitat possible. Aviam, el tema de la llei que ens ha comentat l'Alba, que ha sortit ara, bueno, també ha comentat l'Arnau, que ha sortit ara a finals del 2021, gran també inesperada i en hora, pel que fa a la llei en si, no és una gran llei que, ostres, cobra moltíssimes portes, que ens ajuda moltíssim. El que passa que des del 2004 no s'havia tocat bé cap coma ni cap punt de la llei que arribava a Europa i llavors ara sembla que dius, ostres, és un primer pas per haver obert una mica la ment de tota aquesta gent que es mouen dins de la seguretat alimentària en si. El problema és que es mou tot sobre macro, en macro. I les coses petites, doncs, som culpables iguals si hi ha una intoxicació alimentària. Vale, però expliqueu-me quantes intoxicacions hi ha de petits obradors o de petits escorxadors que no facin transformació, diguéssim, d'elaborats en aquest sentit. Aquí la carn simplement sacrifica i se'n va a una carnisseria o a una sala de desfer, que llavors es reparteix. Però el problema gros de tot això de la seguretat alimentària ve
en què la sang ens fa por en aquest sentit. Ostres, la sang barreja amb els ulls, es pot fer fregida, jo de por no li veig. I aquí tenim una mica aquest hàndicap, que, ostres, això pot fer intoxicar, ningú s'intoxica fent les coses ben fetes, sigui petit, sigui gran, lògicament. Ningú ha vist que hagi tingut... Vaja, seré molt clar, tothom ha vist en llocs les matances halals del dia de la festa del xai, al mig de l'estiu, a fora, carregat de mosques, carregat de tot. Jo no sé que ningú s'hagi intoxicat amb això, si més no, no ha sortit a la llum. Em refereixo, no dic que s'hagi de fer les coses malament, lògicament, per això som aquí, sinó perquè volem que tot tiri endavant i lluitem per poder mantenir una mica la nostra manera de fer, que tot això va interligat. I per això doncs, apretem molt fort el tema desplegar aquesta llei i sobretot vindria a ser la voluntat política de, ja no altes esferes de dalt de tot, sinó a mig nivell, temes de direccions generals i secretaris generals, aquests llocs, una mica de voluntat política de, ostres, la cadira, ja està bé que la tingueu, però, hòstia, que m'ha servit poc una cosa. Movem una mica, si hi ha demanda dels sectors, movem una mica el tema aquest d'aviam què passa. Però, esclar, aquí és, clar, voler fer una cosa d'aquestes és, ostres, és que potser em mullo. La teva cadira i el teu sou, doncs, potser permet mullar-te una mica. Nosaltres ho fem cada dia, de mullar-nos, que no sabem... Quan sabrem, no sabrem si collirem, i ja ho fem, i ho hem de fer. I des d'aquí, des de molts sectors petits, diguéssim, es demana això, a voluntat política. Ara el Departament d'Agricultura ha tret aquesta línia de subvencions, que està molt bé, que en molts llocs fa molta falta, però això no es demanaven calés en si. Es demana voluntat política per deixar fer les coses que a la gent que les vol fer bé. El que no vol fer bé, doncs ja no demana res, ja fa la seva, ja està, no passa res. El problema és seu, saps? Però els que la gent que volem fer les coses bé, ostres, els entrebancs tots aquests cansen, és pesat, és molt pesat. Ara ha sortit el tema de l'escorxador mòbil, del camion. Fa més de 4 anys que se'n parla, i reunions, i, ostres, tan complicat és que un camió reculi una explotació, sacrifiqui, deixi les canals, deixi les vísceres i marxi. No hi veig el problema. Doncs clar que la seguretat, tanta seguretat hi ha allà com arribar a un lloc, descarregar els xais, que n'hi ha 2.000, xais, ports o vedells, és igual, que n'hi ha 2.000 i no els matarà fins aquí 10 hores. Jo veig menys seguretat així que no pas d'altra manera, però bé, això... mica en mica sí que el missatge va calant, però costa, sobretot amb el tema administració costa moltíssim. Aviam, el tema que suposo que serà un tema que es demanarà, i si no ja m'ho han demanat per WhatsApp, el tema que això crea una mica de controvèrsia en aquest sentit, el tema retirada de vísceres, o de, diguéssim, de pells, de vísceres, de sang, de potes, de caps, de tot el tema aquest que és apte pel consum humà, però que molta gent doncs, no s'aprofita. Això simplement és tot. En aquests moments estic parlant de xai i vedell, menors, els vedells menors de 36 mesos, si no he equivocat, i el xai menor d'un any. És tot categoria 3. Tot categoria 3 què vol dir? Que és una categoria, dues categories per sota dels contenidors que tenim, els que tenim ovelles o vaques a l'explotació, que és categoria 1, que és el mer, el famós mer que es va alimentar, va sortir després de les vaques boges, dels perions aquells, que es van llançar molt temps les melses, una part d'intestí petit, dels xais també, de vedells, la columna vertebral de més d'un any i tot això. El xai, a l'agost d'aquest any o de l'altre, si no m'he quedat, ja me'n recordo, va desaparèixer el tema mer. És a dir, la melsa i tot això pot anar al mateix contenidor, o per consum humà, que totes les restes de les vísceres. El funcionament d'això, aquí, en aquesta zona, i a d'altres no ho sé, el camió de recollida és el mateix que qualsevol sala de desfer. Sala de desfer que descarna, els ossos, se'ls emporten, i això se'n va doncs, a cremar i a fer dònuts, o a fer maquillatge, o no ho sé, no tinc idea, menjar per gossos, no tinc idea. Però això és simplement això. El tema
explotació, com és el nostre cas, com que som en ex 3, explotació petita, l'encarregat de fer prevaldre, diguéssim, la llei de recollida és l'Ajuntament del municipi. A mi em demanen els balanços, els certificats conforme he fet una bona gestió dels residus, i a partir d'aquí, doncs, cap problema. El Departament de Salut i el Departament d'Agricultura aquí no s'hi fiquen. El sobretot és aquest, és saber com i el cost que té de la retirada d'aquests productes. El problema que hi ha amb els contenidors de cadàvers de l'explotació és que allò a les empreses, en aquest cas aquí nosaltres és Grefacsa, tenen conveni amb Agroseguro. Per això diuen ells que ens surt tan barat. Deu ser barat per ells, però bueno. I clar, al principi vaig dir, ostres, són els meus xais, les vísceres dels xais nascuts a l'explotació, per tant, tirarem les vísceres allà. I clar, durant la temporada sí que ho vaig fer. Però llavors resulta que van fotre els càlculs ells i va pujar de quilos allò que va ser, em van fotre un bolet que he esperat 10 vegades la retirada de la camionera. I llavors vaig trucar, vam parlar, vam dir, ostres, no, que això és una altra activitat. No cal entendre per què és una altra activitat, perquè és que és el bestiar que és nascut a la mateixa explotació. I si és que la mateixa explotació està categoritzada com a complementària, per dir alguna cosa, com si fos l'elaboració de llet. No, el residu aquest hauria d'estar catalogat com a residu de l'explotació. Llavors, clar, el problema dels quilos i això que tenen ells ficat allà al seu programa, no sé com funciona. Però aquí, en el nostre cas, no em van demanar que posés un altre contenidor, vaig accedir, vaig dir, ok, posem un contenidor al costat, a un metre, però llavors em demanaven 600 euros per recollida. Dic, però, ja no està evident, si metem 10 xais, si foteu 600 euros no té cap lògica. Bé, bueno, doncs no hi va haver manera. Ara tinc constància doncs, que el departament està ficant mà en aquest sentit, aviam si es pogués trobar alguna via perquè aquesta recollida fos molt més còmoda. Clar, jo de fet tinc dues recollides a casa, al Soler. Tinc una recollida dels cadàvers i la recollida de les vísceres del matadero. Llavors, que heu parlat d'escorxadors municipals i de reobrir i tot aquest tema, aquí hi ha un hàndicap gros i no crec que hi hagi ningú de l'administració que vulgui baixar del burro en aquest sentit. Primera, l'administració local no vol mal de caps, no vol cap problema. Molts llocs pagesos queden quatre, s'estima més que desapareguin i ja està. Llavors tenim l'administració, que no sé aquesta d'aquí depèn, però bueno, que per obrir un escorxador que accepti animals de diferents orígens. Clar, un escorxador d'explotació és diferent, són animals nascuts, criats a l'explotació. Però un escorxador que vulgui abarcar diferents orígens ha d'estar situat a com a mínim, això també ha canviat la llei, abans era un quilòmetre i ara és a 500 metres de qualsevol explotació. Clar, què passa en molts municipis? Que l'escorxador, quan ha hagut tancat, si s'ha de reobrir, si hi ha una marca oficial a menys de 500 metres, ja no pot reobrir. Ni que l'estructura estigui perfecta. Representa que no es pot donar d'alta, per què? Perquè hi ha una altra explotació al costat. I això és un hàndicap que no sé si hi ha molts municipis que podrien reobrir o no, però aquest seria un hàndicap molt, molt d'allò. Ja sé que hi ha un excursador que voldrien reubicar, que està molt entrat dins un poble, voldrien reubicar i no hi ha manera de fer-ho, doncs per què? Perquè al voltant és tot explotacions. I si hi ha explotacions a menys 500 metres, no, la llei no permet obrir una marca oficial d'excursador allà. Per això, que el tema és municipals, seria fabulós, perquè com hem vist amb el tema de l'Armentera, per exemple, que la sort va ser de no haver-se tancat mai, això és una sort brutal, vull dir que si algun escorxador penja d'un fil, és ara o mai, perquè no tornen a obrir, això està claríssim. La sort de poder-ho fer compartit. Nosaltres, en el nostre cas, tenim el diguéssim, de l'explotació, però perquè va ser això, una il·luminada d'un moment de dir, va, ojo, que ara, bueno, si me'l fan tancar, m'hauran d'arrencar d'allà a terra, perquè jo m'atreu igualment, ho tinc claríssim, que la meva seguretat alimentària és tan o millor, igual o millor, que un excursador que em maten 5.000 caps d'animals cada dia. Ho tinc claríssim. I les analítiques ho demostren i la qualitat de la carn, doncs, en principi, jo no hi tinc cap problema. És a dir, que la cosa petita, per mi, entre tots, totes, hem d'apretar moltíssim
Però si no, si ens anem esperant que ens paguin la feina des de l'administració, ningú es morirà el cul. Hi ha una demanda des de baix, des del nostre sector, apretar i apretar, perquè és que si no, no... Ells no, si no hi veuen demanda, doncs no es mouen. Tot aquest tema de la subvenció del Departament d'Agricultura ha vingut doncs, perquè hi ha hagut demanda, que si realment hi havia problemes, que si a Ripoll hi havia problemes, que si molts altres excursions hi havia problemes, doncs això per posar-se al dia amb la legislació, doncs nosaltres hem tret una línia perquè al cap i a la fi, sí que és una línia per excursions, però al cap i a la fi acaba repercutint directament al sector primari. I ja no parlem doncs, amb el tema del consum de carn de qualitat. Però si repercuteix directe al sector primari, doncs el Departament d'Agricultura ha hagut a la pressió de que ha exercit molta gent, ho hem, perquè jo també sempre els atreto, però bé, bueno, per tant jo no hi vol dir res. Temes d'aquests crec que són molt apretar molt fort. I llavors, doncs també tinc constància de tres o quatre pagesos que volen obrir escorxador d'explotació i la línia, el 100x3, la línia és anar a Ajuntament, apretar l'Ajuntament. El primer permís i l'últim, el primer, llavors entre mitjà de passar la Departament d'Agricultura, el de Salut, i l'últim, que és el certificat de mediambiental, que l'ha de donar l'Ajuntament. Per tant, l'Ajuntament, en tots moments, jo crec que ha de tenir constància del que passa a casa, casa teu, diguéssim, o del que tu vols fer, perquè a la millor, pel que sigui, els dos departaments pertinents te l'accepten, però nosaltres que l'Ajuntament no. Per tant, aquí s'ha d'estar sempre, jo crec que treballar colze a colze amb els ajuntaments, que són al cap i a la fi la política de més de proximitat, que l'hem d'utilitzar, ja sempre ens omplim la boca de proximitat amb l'alimentació, doncs en aquest tema jo crec que també s'ha de fer, ser-hi i apretar-los, llavors ells que apretin on hagin d'apretar, si és que no els interessa temes d'aquests. I no ho sé, jo si... M'he donat ara aquí que hi ha un rotllo, si hi ha alguna pregunta o això, demaneu, perquè jo ara més o menys a grans trets he dit el que bonament sabia o pensava o... Sí? Si hi ha alguna cosa? Vale, d'acord, Abel, moltíssimes gràcies. Ara, si voleu, passem a l'apartat de preguntes. Vale? En aquí tothom té una part on te pot començar a escriure, a la part de baix, i nosaltres ens aniran apareguent les preguntes. Vale? En aquí, si voleu, Alba i Arnau, també, si voleu, això, quedar-vos, pues, endavant. Vale? I això, i esperar les preguntes. Algú pot comprovar que tan sols dient hola estigui funcionant les preguntes, perquè ara mateix... Vale, gràcies, Laura. Ha sigut la... Gràcies, Foix. Perfecte, això està funcionant. No sé si Alba i Abel podeu veure les preguntes. De fet, la primera ja va per l'Abel. Llavors, la idea és que aquí, va, bueno, això, anar responent aquestes preguntes que se us plantegen aquí sota, no? Ho pots llegir, Abel? Nosaltres, en el nostre cas, perquè no vam fer-ho a través de cap línia de subvenció, això podria haver entrat perfectament com a pla de millora, de competitivitat, el tema va sortir-nos a uns 20.000 euros, més o menys. El que passa que llavors vam afegir alguna cosa, vam agafar també coses de segona mà, i això també fa baratir segons quines coses, però res, el bàsic és dues piques de neteja, dos estabilitzadors de ganivets, la carrileria, la càmera frigorífica i tota l'estructura, diguéssim, la part de la zona bruta, entre cometes, on hi ha el sagnat dels animals, i la zona neta on hi ha la viscerat o la llevada de pell i llavors cap a la càmera. Ens hem mort això, uns voltants d'un 20.000 euros. Moltes coses hem fet nosaltres, però bé, bueno, va ser així. Arnau, quina aportació va fer cada soci? L'Arnau no hi és. Ja tornarà. Podem passar a la següent, que també és la Bel. No se'm sent? Ara sí. Val. Dic, en aquest cas, diguéssim, l'aportació que va fer cada soci l'hem posat a 3.000 euros ara mateix, però per als nous socis, diguéssim, perquè per als socis ja existents que hi havia, diguéssim, s'havia d'equiparar tota l'aportació que s'havia fet durant aquests anys en material, ja que l'Ajuntament tenim una sessió
però tot el manteniment, diguéssim, corria a càrrec dels socis. Llavors, ara mateix, per poder entrar de soci a la cooperativa de l'escorxador, vam posar, entre altres condicions, vull dir, que tenen a veure amb la proximitat de l'explotació, amb el tipus d'activitat, etc., 3.000 euros per poder entrar, diguéssim. D'acord. Abel, et cal un veterinari cada vegada que fas la matança? Sí, aquí també és un altre hàndicap pel Departament de Salut per ells, perquè per mi no em fa res, hi ha una persona allà. Això és un hàndicap molt gros pel Departament de Salut perquè els suposa un cost de personal molt addicional a el que podria fer un sol veterinari mirant una línia d'escorxador on maten això, 3.000 animals al dia. Clar, pugen a casa per veure la matança de 10 xais, no passa res. La taxa que jo pago és la mateixa que els grans escorxadors, que és una taxa de 5 cèntims per animal. El cost d'aquest veterinari pel departament és gros. Llavors, no suposo que també els suposa el hàndicap, però bueno, que flexibilitzin. No esperem la llei de Madrid tarda molts anys que flexibilitzin aquí alguna cosa, també. No passa res. Jo tinc un veterinari de l'explotació que em firma les ICAs, que em fa totes les receptes dels medicaments, que m'obre els animals en cas d'una mort que no sabem de què és, doncs bé, fa la necròpsia. Què passa? Aquest veterinari o veterinària no és apte per dir-me que aquests animals són bons pel consum humà. En canvi, una persona que va de sortir de carrera, com que és del Departament de Salut, aquesta persona sí. Bueno, aquí són temes que doncs, ara estem indagant amb això, estem discutint molt fort, eh? Discutint el vostre de la paraula. Perquè són coses que s'han de fer mirar. Excursions de baixa capacitat i excursions petits, on els orígens són al costat de casa, no té res a veure amb aquests macroexcursions on arriben camions i camions de tràilers d'animals que venen de qualsevol lloc. Llavors allà sí, un antemortem hi ha de ser. Tota la vigilància hi ha de ser, però a casa l'antemortem. Qui més bé que els meus animals els conec jo, parlo de jo, però vull dir nosaltres, eh? O el veterinari que sap què té aquests animals, el veterinari de la computació. Em firma qualsevol recepta, em diu, ostres, hem fet medicament pel pulmó. Ja sabrà aquests animals si pateixen de pulmó o no. En canvi, el veterinari que ve de salut, no té cap problema, eh? Cap problema amb cap, ni amb nois i noies, ni amb homes i amb dones, no cap ni un. Molt bon rotllo, molt bé, però bé, ho trobo una absurditat una mica fora de lògica, en aquest sentit. Arnau, una altra pregunta per tu, Alba, si vols dir alguna cosa, endavant, eh? L'escorxador de l'Armentera accepta d'ells en extensiu, Arnau? Nosaltres, diguéssim, en aquest cas, diguéssim, pels vedells, ara mateix el que ens faltava per desplicar, que és un dels motius perquè tenim molta demanda en la zona de gent que ha de matar vedells i que se n'ha d'anar molt lluny. Llavors, no teníem un xiquero per poder matar vedells que estiguessin, diguéssim, a l'aire lliure, que fossin de mida grossa. Llavors, ara mateix, de la gent que s'han interessat més a entrar a socis són productors de vedell, que saben que si entrem tenim disponible ara mateix un xiquero per poder matar vedells i, per tant, vull dir, ja et dic, el requisit, més que si és en extens productors, que necessitin que facin venda directa o de proximitat i que necessitin l'escorxador. Però en cap cas està limitat a si són vedells fets amb extensiu o amb intensiu, amb ecològic, sempre i quan siguin petits productors de la zona, de la comarca, i que els hi faci falta, diguéssim. D'acord. Abel, a nivell d'aigües residuals et van posar cap requeriment? Bé, no. Tinc entès que fa anys quedaven encallats perquè els demanaven depuradora. Clar, això tot és a nivell municipal. Demanaven depuradora doncs, perquè les aigües devien anar a les clavegueres i llavors si l'Ajuntament creia convenient que hi hagués d'anar depuradora, és el que deia, el tema residus és l'Ajuntament que se'n fa càrrec. Per tant, en el nostre cas, el tenir bassa al seu costat de la sala de Muní, tenim la bassa de lixiviats i l'aigua de neteja sempre es neteja amb detergents orgànics, com el tanc o la màquina de Muní en si, i això tot va a la bassa de lixiviats, que acaba anant al camp. Estem parlant que és detergent orgànic i estem parlant que és sang i poca sang, el que es recull tota. Per tant, això és completament un abono normal pel camp. No hi ha cap problema en aquest sentit, almenys pel que fa en el nostre municipi. Si tu no tens bassa de lixiviats
No tens alguna cosa? No ho sé, podríem demanar fossa sèptica, podríem demanar depuradora, no ho sé jo, cada legislació, cada poble legisla una mica com pot o com vol. Alguna cosa a dir, Alba, o així? No? Vale. L'altre, entenc, doncs, que l'última paraula per poder fer escorxador mòbil és d'un ok d'edat. No m'entra al cap que sigui tan complicat. No. Això que entra al cap ningú li entra, però no. El DARP té la paraula en la part del benestar. És a dir, fins que l'animal està atordit, està sota la tutela, diguéssim, del DARP, del Departament d'Agricultura, la part de benestar. Un cop que es passa això, és Departament de Salut. I a la millor que xai se'n va amb una carnisseria de poble que té el permís municipal, llavors és l'Ajuntament qui té potestat. És a dir, el DARP té una part de la paraula. L'Ajuntament té una altra i el Departament de Salut té l'altra. Aquí és un conjunt de tot, diguéssim, en aquest sentit. Si algú no enteneu, mireu, jo què sé. A veure, més per tu, vinga. Com es gestiona el control veterinari i l'escorxador? Hi ha veterinari present del sacrifici o hi ha algun tipus de mostra reduïda? El sacrifici depèn de la disponibilitat del personal veterinari. Aquí estem d'acord. Matem tal dia a les 8, tal dia a les 9, sí, va bé, perfecte. Que un dia hi ha un problema, ostres, el dia abans ens telefonem tu, que demà començaré mitja hora abans o mitja hora més tard. Funciona així el tema. Ells han d'estar present a l'explotació, a la matança. I ens ho fem així. En principi és... Clar, és el tracte també és de proximitat. Ells són del Departament de Salut, va bé, felicitats, jo sóc la veu del Soler, ja està, no passa res. I ens posem d'acord i ja està, ho fem així. De moment la llei obliga o volen que hi hagi el veterinari present. Cap problema. No passa res. D'acord. A quin preu surt la matança d'un vedell, d'un xai o cabrit, Arnau? El preu, diguéssim, tot i fer la cooperativa, diguéssim, dissenyada perquè es fes la matança per la gent que fossin socis, o sigui, per la gent que es volgués fer ser l'escorxador, també acceptem clients nosaltres, diguéssim, i ara mateix amb el tema de la cooperativa es va posar un preu per als socis i un preu per als no socis, diguéssim, un xai, un cabrit surt per 11 euros pels socis i el preu aquest pot semblar car o no ho sé, perquè jo, diguéssim, nosaltres també sempre ens hem matat el bestial escorxador, però és un preu que va lligat precisament a la viabilitat d'aquest escorxador, diguéssim, a nosaltres. Evidentment, un petit escorxador, que vingui una persona o dues de personal i que facin la feina amb les mans i de manera artesanal, evidentment no ens costa el mateix que un gran escorxador que té una línia molt grossa i evidentment els preus van per aquí. I llavors, per exemple, bueno, també et diré el preu del porc, que pels socis és de 42 euros i pels no socis de 48, i el preu d'un vedell pels socis és de 67 euros, per als no socis o esporàdics, diguéssim que en diguem, és de cap a 100 euros, diguéssim, al voltant de 100. I llavors també afegir una cosa al que ha dit abans l'Abel, diguéssim, que nosaltres a l'Excursió d'Armentera, el tracte directe amb els veterinaris també és una de les, vull dir, s'ha d'anar de cares i tenir tracte directe i contacte amb ells, que ells en el nostre cas també estan, des que comencem a matar fins que acabem, estan allà i també... Ei, tu, els animals han arribat el dia abans del vespre. Ei, Josep, tenim els porcs i els xais a l'escorxador. Ell ve, se'ls mira, a quina hora comencem demà a les 6? Vinga, i endavant. Vull dir que llavors el tracte directe també, bueno, és de bon fer, en aquest cas. Perfecte. Aquesta de l'Andrea potser per tu, Alba. De d'on ja ha salit el projecte piloto de los escorxadores móviles? Si ha quedat a partir d'algun proceso participativo de la Diputación o de investigación? Bueno, tal com deia abans, el projecte de l'escorxador mòbil feia molt temps que s'estava treballant, l'Abel em sembla que també ja ho ha dit, que s'estava demanant poder posar en marxa algun pilot en aquest sentit, i va ser també a través del projecte del Barcelona Smart Rural, que hi ha, com he dit abans, la Diputació de Barcelona i el Centre Tecnològic, i a partir d'aquí el projecte va començar sobretot amb la vessant de les infraestructures compartides, fent entrevistes a diferents zones de la província de Barcelona amb diferents entitats, agrupacions de ramaders particulars,
demanant quines eren les infraestructures que ells consideraven necessàries. I tant l'escorxador de Moià com aquest escorxador mòbil van ser dues de les coses que van sortir. També va sortir una formatgeria, també va sortir, en algun moment es havia parlat també d'un escorxador d'aus al cantó del Penedès, es havia parlat d'obradors també de transformació de l'Horta a Manresa, i de totes les propostes que van sortir es va fer la tria, diguéssim, de quins eren els que semblava que tenien més èxit, més demanda, i que es podien treballar en aquest projecte. Sabem que el tema de l'escorxador mòbil potser no era el més senzill, segur que no, perquè era, com ja sabem i estem veient, és una cosa nova que no n'hi ha pràcticament enlloc, però creiem que era una cosa que podia ser necessària i que estaria bé poder treballar amb un pla pilot a Catalunya, i per això ens vam posar, diguéssim, a treballar amb el que deia abans, amb aquest equip de persones que ja feia anys que estaven treballant, dels quals hi ha l'Abel, hi ha el Ramon Bach, que també ha sortit com a veterinari, i altres ramaders, i s'han anat fent diferents entrevistes i diferents processos de feina i reunions, diguéssim, amb entitats diverses. També estem en contacte amb altres esperits escorxadors i la idea és que això pugui anar tirant endavant. Perfecte. Aquesta no sé qui la pot respondre. En cas de muntar un matadero, si només sempre pocs dies a l'any, posem una setmana, durant la festa del xai i del corder, cal tenir contractat el veterinari tot l'any? No tens cap veterinari contractat. No. Tu envies el correu al en meu cas, al departament d'Osona, i dius, tal dia, tal hora mataré. I ja està, i es presenta un senyor, una senyora, una noia allà per matar. No els tens contractats. Si el teu excursió només mates una setmana, doncs mates una setmana. No, no passa res. El que passa que en aquest cas, que diu el Sergi, també ja és això de la festa, jo crec que seria molt positiu per part seva, si és que de debò és pel dia de la matança del halal, de la festa del xai, posar-se en contacte amb el Departament d'Agricultura i apartar fort, perquè aquesta gent està buscant la manera de legalitzar el que s'està fent molt malament, ho sabem tothom, no és cap tabú, és així. I buscarien gent interessada en voler fer proves pilots en aquest sentit. Estic segur que se li facilitaria moltíssim la feina. Però, esclar, s'ha d'anar això, a picar portes i emprenyar i atabalar la gent, en aquest sentit. Francisco, per l'Abel, fa un parell d'anys vaig visitar la teva explotació, una visita del departament. La pregunta és si fas el trossejat dels teus xais. No, la canal pot sortir de l'excursió, no, això igualment es deu trobar a l'Armentera, la canal pot sortir partida amb 6 trossos, diguéssim. Mitja canal partida amb 3 trossos, com el vedell o el xai, el porc no ho sé com va, no ens tinc el cas. Però si no, llavors ja es considera sala de desfer, ja és un altre recipap, un altre lloc, en aquests moments podria ser la mateixa sala, com ens ha dit l'Alba, però és un altre registre, diguéssim, és un altre complement. En el nostre cas, el xai surt tot amb canal, sencera, i se'n va cap a les carnisseries, que bueno, també podríem vendre en bars, restaurants, residències, crec jo, menjadors escolars, perquè ells tenen diguéssim, la potestat per poder tallar una canal. I llavors tot tipus de carnisseries, lògicament. Però no, trossejat no. En el nostre cas no. Ni trossejat ni elaborat ni res. No. Tota carnisseria. Alba ha explicat alguna cosa sobre la llet. Com està el tema formatgeria mòbil? Hem posat en cap tema de formatgeria mòbil, ni molt menys. Sé que amb un grup que vam estar treballant abans de que s'aprovés el Real Decret de Flexibilització, que hi havia gent de tota Espanya, veterinaris i entitats, hi havia un noi del cantó d'Astúries o de Navarra, si no recordo malament, que estava molt, molt, molt interessat en que aquest decret de flexibilització no fos només per escorxadors mòbils, sinó que pogués incloure també altres tipus d'obradors mòbils, com podria ser una formatgeria, i ell ho veia molt important per les ramaderies de la zona dels Pirineus, de la seva zona. De moment a Catalunya jo crec que no hi ha res, sí que hi havia una explotació que tenien una formatgeria muntada dins d'un camió, però crec que està fixa a la finca i per tant no, de moment no es mou. I jo crec que no és un tema, és a dir, el problema que he comentat abans de la llet no és tant tema d'escorxadors o d'instal·lacions, sinó que en el reglament aquest nou el que parlen és de la comercialització de llet crua, que és una cosa que també porta bastanta cua i que semblava que aquest possible decret podria facilitar o podria ser més senzill poder-ho fer, i de moment sembla que ha quedat una mica tal com estava.
Sí, jo en relació a això del tema de la formatgeria mòbil, jo mòbil no la conec, però sí que si voleu investigar, els que tenen aquesta formatgeria també així dintre de la pròpia finca és Circus, que estan a Sant Hilari Sacalm. Aquests sí que els tenim a prop i bé, també pues, donar-los a conèixer, no? Que estan fent també una feina pues, molt interessant i són molt actius a les xarxes i tot això. Circus, Sant Hilari Sacalm. Anem a la pregunta d'en Josep Pere. El decret de comercialització de la caça preveu l'existència d'escorxadors. Serien aplicables els escorxadors portàtils? Tan, tan. Jo no hi veig diferència amb un centre de recollida de caça, per exemple, que pogués anar al camió d'escorxador. El problema és, clar, si parlem de senglars de 90 quilos, la capacitat de l'escorxador no, que no ho permet, suposo. Ara, tema cabirol, per exemple, doncs, podria ser, estem parlant d'un culat, no? Alba, suposo. M'imagino, eh? Sí, jo crec que bueno, tampoc no en sé massa, com he dit abans, tampoc el tema dels escorxadors l'hem anat treballant a mesura que ens hi hem anat trobant, però jo diria que sí que es podria fer, el que passa que és també un tema de volum de pes i de veure si aquests escorxadors mòbils són capaços de poder haver d'assumir un sacrifici d'un animal més gran. És a dir, el mòbil pensat per aus, per conills, per petits remugants, com és el que s'està intentant fer, possiblement siguin viables per animals més grans. Això que deia abans no? d'aquest camió suec o aquest camió francès que sembla que entrarà en mar, o començarà a funcionar aquest any, ja no és un camionet, és un tràiler amb una altra remolca darrere supergran que requereix doncs, unes instal·lacions més grans que puguin assumir un pes concret, una alçada concreta per poder sacrificar aquest tipus d'animals amb comoditat, i que potser ja és més un tema del tipus d'instal·lació que el poder o no poder fer aquest tipus de sacrifici amb un escorxador mòbil. Cal uns coneixements per matar un mateix al seu escorxador? Sí, ja per dir-ho. Un curs de Què benestar, un dieu? curs de benestar en escorxador. El coneixement, bueno, a part de l'experiència, lògicament, com més ho has fet, més en sabràs, i això tothom. Però el tema de, per començar a matar, necessites el curs de benestar a l'escorxador, que és un curs de 20 hores, implementat pel departament. Has de donar les presencials, fer l'examen de les creuetes i, en principi, no hi ha cap més problema. No necessites res més. Arnau, no sé si ets per aquí quan vulguis tu mateix, eh? Bueno, està per aquí. Alba, tot i que la jornada no era per aviram, m'agradaria saber si es podria comptabilitzar l'escorxador mòbil per aquest servei també necessari per a explotacions Ah, ja petites. t'ho vaig dir jo. Bueno, com deia abans, segur que un escorxador mòbil pot servir per fer un sacrifici d'aus. De fet, el que deia abans, a Itàlia n'hi ha hagut un, o n'hi havia un, o n'hi ha un, que en el seu moment, quan vaig estar buscant informació, el vaig trobar i vaig mirar vídeos que corren per internet i t'explica d'on surt la granja i com és per dins i tot, i segur que també es podrien fer amb escorxador mòbil. De fet, em sembla que Galícia justament és el que volien fer o tenen intenció de fer i no sé si em sembla que Balears també semblava que estaven intentant començar a fer alguna cosa en aquest sentit. I vaja, jo crec que sí que podria ser factible fer-ho amb un escorxador mòbil. Ara també aquest decret se suposa que també permet el sacrifici a la pròpia explotació de conills i d'aus. Per tant, amb uns volums segurament determinats no pots fer molts animals, però també facilita una miqueta aquesta activitat. De fet, en el projecte, una de les, ja deia abans, una de les peticions que hi havia hagut a la zona del Penedès, si no recordo malament, era un escorxador també mòbil per aus, per avicultura. Abel, com gestiones Veig les que més avall aigües també us surt residuals la mateixa pregunta, produïdes? doncs ja així ho contestem tot plegat. Les aigües residuals, com he explicat fa un moment, és Vale, a la doncs bassa anem allà. lixiviats de casa, l'explotació, gastem detergent orgànic per netejar l'escorxador i a partir d'aquí doncs, se'n va a les pastes. Però que no són aigües residuals, són pràcticament aigües de neteja, perquè l'aigua surt pràcticament neta, perquè tu reculls tot el tema sang, tot el tema allò, ho reculls tot. Per tant, estem parlant que això pot anar al camp perfectament i no tenim problema. I abans demanen que si pot anar claveguera, clar, en el nostre cas no tenim claveguera, no estem al costat del municipi.
estem una mica separats. I la sang és categoria 3, igual que les tripes, que les potes, que el cap, que la pell, que tot el que pugui sobrar, entre cometes, del xai, parlo de xai, eh? I la sang va tot al contenidor no de Grefaxa, sinó de recollida de categoria 3. Grefaxa, en el nostre cas, tenim contractat categoria 1, perquè tenim vaca i ovella. Bueno, aquí la Foix ens diu que és un tema que fa temps que en molts remers que coneixem, inclús la nostra explotació, ho estem parlant, però no sabem com fer pinya entre zones, ja que per tema benestar animal. Com bé ha dit l'Alba i per tema qualitat de la carn, és una molt millor situació. Jo sóc veterinària d'escorxador i, si tot el que, i sé tot el que s'està dient. Després ens demana perdó per les faltes la Foix perquè li surt un corrector que li fa anar malament. Bueno, gràcies, Foix, per la teva aportació. L'Andrea diu, podrien ampliar un poc el factor de la leche? ¿Hasta qué punto se puede incluir la elaboración de leche en el escorxador móvil? Bueno, són coses diferents. És a dir, l'escorxador mòbil serà per sacrificar petits remugants, i si hi hagués d'haver un obrador mòbil que fes formatges, per dir-ho d'alguna manera, o que recollís llet o el que fos, hauria de ser un altre vehicle, un altre tipus d'instal·lació. És a dir, no es poden fer les dues activitats en el mateix camió. No sé si és això el que demanava. És a dir, igual com els obradors o les formatgeries no són espais en què en el mateix lloc es faci sacrifici d'animals i que per normativa seria gairebé impossible de legalitzar. Igualment amb l'escorxador mòbil no és un camió que permeti fer tot tipus d'elaboracions, ni molt menys. També cal dir que és un espai petit i que no permet, o sigui, ja el sacrifici dels animals es fa i es pot fer de forma correcta, però tampoc no tens un gran espai per poder-te moure i fer 50 coses i no permet fer activitats diferents, diguem, amb productes animals tan diferents com carn i llet. Si voleu, en aquest cas m'ho apunto i llavors farem una jornada que sigui destinada a obradors, no?, dedicats en aquesta cosa específica, perquè segur que també hi ha moltes coses a parlar i moltes coses a treballar, no? O sigui que, Andrea, si de cas ens agafem també aquesta idea i, de fet, podem trobar gent, no?, com per exemple podria ser Circus o llavors l'Alba, i ens podríem centrar en aquest tema. Però seguim, si de cas, o sigui, entenc que hi ha una diferència entre un escorxador i un obrador. És aquí on està el tema, no? Llavors, la Trini pregunta, el reglament de flexibilització publicat permet escorxar espècies diferents? Això és com el... Això ja ho permetia. L'Armentera mateix n'és un exemple. Uh-huh. En moments diferents, els remugants plegats, els, diguéssim, els logomors, no sé com va, el conill i el pollastre, el que passa que, clar, cada lloc, si més no, s'ha de netejar, hi ha una neteja, i llavors pot anar... M'imagino, el mòbil aquest, que poguessin matar pollastres també. Doncs ve el Soler, mata xais, es neteja i se'n va al veí a matar pollastres. No veig que hi hagi una contradicció en aquest sentit. Sempre i quan tot ha de tenir la seva legalització. Bé, potser el que veig més complicat és el poder tenir dins el camió les instal·lacions correctes per poder fer el sacrifici de tots els animals diferents, perquè amb pollastre necessites treure les plomes, són tota una sèrie d'instal·lacions que segurament són molt diferents del que difereixen bastant del que es necessita per conills o per au o per remugants o per altres tipus d'animals o porcí, que en algun cap algú havia demanat perquè no ho fèiem de porcí, també necessites tota una altra sèrie de coses que de moment no estan previstes en l'escorxador. Vale. El departament està obligat a posar un veterinari de moment, del departament. Si es flexibilitzen, doncs que hi posin veterinaris i veterinàries. Fàcil. Vale. Aquí entenc que... D'acord, vull dir que era una pregunta que ha quedat clarament resposta. La Consol ens diu el tema de poder abocar les aigües directament a les clavegueres, això ja està, i el de la sang i la coixó ja està tot respost, la Foix també respost. La Laura diu, a veure, nosaltres som del Baixes, us podríem venir a visitar per veure de prop l'escorxador? Podríem tirar endavant un procés semblant. Si teniu xais, el mòbil, per apuntar al Baixes, és dins de la... Per provar. Per poder tirar endavant doncs, alguna cosa, però si cap problema no es faltaria.
Llavors, si de cas, demanaré a l'Abel, a l'Alba i a l'Arnau si em deixen posar el seu correu electrònic quan us faci el correu de retorn de la jornada i així us podeu posar directament en contacte. Això en parlem, si voleu, demà i em doneu l'okay, o me'l doneu ara i ja està. Vale, llavors... Vale, perfecte. Arnau, quants xais sacrifiqueu a la setmana? Sí, no et sentim, Arnau, però si vos ho pots escriure pel xat i ja responc jo. Yes, eh? Ara ha marxat. Bueno, deixem aquesta pregunta per l'Arnau, la seva presentació. No us recordo quan s'ha dit. Jo ara tampoc ho podria buscar, però buscar-ho vol dir deixar d'estar aquí. Passem la pregunta, Laura, si no quedarà pendent de resposta i li pots preguntar directament si de cas que no es passi el correu, d'acord? Miquel, per qui ho pugui saber, a veure, un escorxador mòbil d'Ubí en una caixa de camió, quin cost pot tenir aproximadament i com s'hauria de legalitzar la seva activitat i a quina administració o ajuntament s'hauria de tramitar? Ai, això ja ho han dit. Sí, exacte. L'Abel ho ha deixat. Tema de preu. Nosaltres, amb el projecte aquest en què estava treballant, que he dit que ara estava en fase de licitació, en principi va sortir per un valor, si no vaig malament, em sembla que eren al voltant d'uns 80.000 euros sense IVA. Llavors, a partir d'aquí, les empreses que semblava que s'hi podien involucrar i els interessava, s'han hagut de presentar projecte i representa que guanya la que ens facilita el preu més baix. Però diguem que el preu de sortida, per dir-ho així, era aquest. I sabem que és un preu que no és barat, ni molt menys. Com deia l'Abel, a casa seva va ser bastant més barat, però si es pot amortitzar amb diferents ramaders que li puguin donar servei i que pugui funcionar pues, a la zona que s'estableixi, que segurament, com deia ara l'Abel, pues, pugui ser Catalunya Central i Osona i intentar fer una primera prova pilot en aquesta zona amb diferents ramaders que hi vulguin jugar, per dir-ho així, doncs a partir d'aquí ho donarem per ben empleat. I el tema dels permisos que demanaven aquí, com s'ha de legalitzar, doncs evidentment com qualsevol altra activitat has de tenir un registre sanitari, també has de fer demanar permís d'activitat municipal, que segurament pues, a cada una de les explotacions també haurà de demanar, com l'Abel, no? aquest annex 3, segurament aquesta comunicació, i aquí estem, eh? Ara s'està treballant sobretot fort en aquesta fase de legalització, tant a nivell sanitari com a nivell d'activitat. Vale. L'Iñaki diu, em teniu que parlar amb el català, Alba, en el cas d'excursió portàtil, se suposa que el xòfer serà el que faci matança o quanta gent hi ha a l'entorn del projecte? Bueno, al voltant del projecte hi ha bastanta gent, des de les entitats que estan dins del projecte, les persones que ens estan ajudant i que els anem trucant perquè ens ajudin a fer diferents reunions per anar organitzant com s'ha de treballar o com seria la millor manera de treballar. Si el xòfer serà el mateix que farà la matança, estaria molt bé, ens agradaria que fos així. De moment no hi ha encara aquesta persona o aquesta entitat o associació o qui sigui que pugui fer aquesta activitat. Això també és una cosa que hi estem treballant. I el que hem canviat, hem hagut de canviar, és que inicialment s'havia començat a parlar d'un camió que el pes màxim digués fos de 3.500 quilos, que es pogués conduir amb un carnet de conduir de vehicle normal, el carnet B, i per tema de pesos, finalment segurament haurà de ser un camió que suporti un major pes, diguem, i hauran de buscar una persona que tingui el carnet de conduir al C1, si no recordo malament. Per tant, això potser ens complica una miqueta el tema, no? Que era potser fàcil trobar algú que tingués el carnet normal i ara haurem de buscar un camionet, per dir-ho així. Però entenem que aquesta també és... Fins a 7.500 quilos. Ara l'he sentit, Abel. El carnet. Sí, exacte. Doncs estem... És una cosa que no està acabada, ni molt menys. Aquest projecte encara està en marxa i encara li queda un any i pico de durada. I s'estan, això, començant a treballar amb moltes coses. S'ha fet una feina prèvia molt important, però s'ha de continuar
i aquí estem. La viabilitat de moltes explotacions està en funció de la proximitat dels escorxadors. Seria necessari la implicació total del DARP i que facilités l'implantació d'aquest sistema. Sabeu d'alguna altra iniciativa amb No possibilitat? entenc el sentit. Suposo que en Carles vol saber quines iniciatives hi ha sobre la taula que tinguin possibilitat de tirar Clar, endavant. jo que conegui, per exemple, jo que conegui, per exemple, hi ha algú d'Òdena que també tenia, si no recordo malament, xais, que volia fer com la Bel, de posar un escorxador d'explotació, que havia fet almenys la sol·licitud d'aquestes mesures del departament. Hi ha aquests dos escorxadors que s'estan treballant a través d'aquest projecte i de persones interessades o iniciatives i entitats que truquen o es posen en contacte amb Marca o amb qui sigui per intentar veure com es podria fer, n'hi ha diverses. Al cantó del Solsonès fa no gaire algú es va posar en contacte amb Marca per veure com ho estaven fent i segurament em deixo altres entitats i altres persones que puguin estar interessades. Nosaltres sempre diem o hem dit que si aquest escorxador, aquesta prova pilot funciona i aconseguim la manera que els veterinaris puguin venir i ens puguin fer les inspeccions i tot plegat, possiblement obri la porta, que n'hi puguin haver molts més i d'altre tipus d'animals, és a dir, no només d'ovica brum. Però ara per ara, jo que No, no, sàpiga, no més sé o si tu menys, veus, jo estàs més al cas. penso. D'acord, l'Arnau m'ha dit pel xat que ens escolta, però no d'això. Maten de 30 a 60 xais a la setmana repartits en 2 dies. Aquesta setmana, per exemple, han matat 28 xais el dilluns i 18 avui dimecres, 8 dels quals ecològics. Vale? Però en aquella pregunta que teníem pendent ja s'ha respost. També per l'Arnau, l'àmbit doncs, és comarcal? No poden vindre explotacions situades a comarques properes? Quan puguis ens respondrà i ja us passaré la resposta. Un altre, l'Arnau. Perdó, Arnau, l'àmbit comarcal. Llavors, teniu algun càlcul per saber quina quantitat de cooperatius, ramaderies i carnisseries calen perquè un escorxador cooperatiu sigui sostenible? Per tu, Arnau. En Carles diu si s'assoleix la realització dels escorxadors mòbils que faria falta per a cada finca. Si s'assoleix la realització dels escorxadors mòbils, què faria falta per a cada finca? Està treballant amb el departament, que és el Departament d'Agricultura, i en principi una de les principals coses que hi hauria o que es necessitarien serien una mica com el que té la Bela a casa seva, una zona pavimentada que faci certa pendent per quan es faci la neteja de l'escorxador que pugui derivar-se les aigües cap a la bassa o cap on hagin d'anar, un tancat perimetral que s'està també discutint de com ha de ser aquest tancat, si ha de ser fix, si pot ser més lax, si ha de ser que puguis tancar, diguéssim, l'espai quan vingui l'escorxador i després treure'l. Demanar també, o òbviament també ho demanaríem a través del projecte perquè pugui funcionar l'escorxador, que hi hagi una presa d'aigua i d'electricitat. Es demanava que hi hagués un espai específic pel veterinari, que ara amb aquest decret de flexibilització també diu que si hi ha una zona a prop no caldria que hi hagués una sala específica pel veterinari. Inicialment es parlava que aquesta sala havia de tenir lavabos i fins i tot dutxa i a la Bel ens dirà quantes vegades s'ha dutxat el veterinari a casa seva. Segurament cap. Llavors aquí hem estat apretant perquè això tampoc potser no caldria o creiem que no caldria i bàsicament que recordi això. Són coses que hem anat treballant però que des de que s'ha aprovat aquest Reial Decret ens hem de tornar a veure per veure si hi ha alguna cosa de les que s'havien pactat d'entrada que puguin ser, que puguem tatxar de la llista, per dir-ho així. Vale. L'Alba, no teniu cap constància d'experiències d'escorxadors portàtils d'aviram ni a Catalunya ni a França? Crec que has dit que teniu alguna referència. Sí, d'escorxadors mòbils, de fet, a Espanya jo crec que no n'hi ha cap. A França el primer que corri serà segurament aquest d'aquesta noia que us he explicat. I a Itàlia sí que hi havia hagut, o ara no sé si encara existeix, però sí que si per internet poses Macello itinerante, trobaràs un camió que es diu Il Pollo Rurale o alguna cosa així, que és d'una companyia de pollastres que van crear aquest escorxador petitet, un camionet,
i que es veu com corre per les diferents explotacions. He intentat posar-me en contacte amb ells durant el projecte, mentre hi vaig estar treballant més a fons alguna vegada, i així com amb l'Emili m'hi vaig poder parlar, i amb alguna altra iniciativa que hi ha a Bèlgica, però que tampoc no està acabant d'arrencar, vaig poder parlar amb algun dels promotors. A Itàlia no vaig aconseguir-ho. Vull dir que tampoc sé exactament si encara està funcionant o està aturat. Vale, aquí hi ha una pregunta per l'Arnau, però tinc la resposta d'abans. Diu, per a nosaltres el sentit d'aquest obrador compartit és la proximitat i poca distància. En principi, l'objecte és donar servei als ramaders de tant l'Alt com el Baix Empordà, però també estem sacrificant porcs d'una explotació de la Catalunya Nord. També hem donat o donem servei a petits ramaders que necessiten de tot Girona, però sempre siguent conscients que l'escorxador té una capacitat limitada i és un petit escorxador. El tipus de producció i venda que facin els ramaders és un factor important, però principalment és per Alt i Baix Empordà. I ara l'altra pregunta que va per l'Arnau, a part de les que ja tenia, era quins passos administratius heu hagut de seguir per poder acreditar-se per matar amb sistema halal i si han fet algun canvi en les instal·lacions per poder fer aquest tipus de matança. Per tant, aquí li deixem la pregunta a l'Arnau. Alba, pel que fa als escorxadors mòbils en el cas del projecte Barcelona Smart Rural, per què està costant tant obtenir l'escorxador? És una qüestió de normativa o de finançament? Queda clar amb el nou decret el model d'aquest tipus d'escorxadors? Jo crec que està costant perquè és una cosa nova, que no n'hi ha cap que estigui funcionant enlloc d'Espanya, que jo sàpiga, i que sí que hi ha hagut traves segurament normatives, hi ha hagut traves o coses a parlar amb els diferents departaments perquè tothom tinguem les coses clares i ho puguem fer de la millor forma possible per totes les parts. I pel tema del finançament, en principi el projecte, hi ha finançament per poder assumir el cost d'aquesta instal·lació i d'altres obradors que s'estan duent a terme, que evidentment van cofinançats per la Diputació de Barcelona, i que no és un problema de finançament. El que passa que són processos que són contractacions que han de seguir el procediment públic, també. S'han de fer les licitacions amb els dies corresponents amb que has de donar perquè les empreses es presentin. S'han d'aprovar totes les entitats o empreses que es presenten. S'han de valorar totes les proposicions. És a dir, el procés de contractació de l'escorxador no es va fer en relació qualitat-preu, perquè vam creure que potser venia qualsevol empresa i ens presentava un projecte que no tenia ni cara ni ulls i que el segon dia es desmuntava i que no, potser la relació qualitat-preu no era la primordial. Es va voler fer una valoració més objectiva, es va demanar que presentessin projectes de propostes de projectes, de tipus d'instal·lacions, de materials, i hi va haver una valoració posterior que també va tardar uns dies. És a dir, que el procediment no és ràpid, no és de dir m'agafo i vaig a aquesta empresa, compro l'escorxador i ja està. I també pel fet que les empreses que hi poden estar interessades possiblement és una cosa que tampoc hagin fet mai. Llavors, aquí hi ha hagut feina de tot tipus, feina de normativa i de parlar amb administracions, feina de parlar amb empreses que podien ser aptes o possibles candidates a construir aquest escorxador, i ara sembla que finalment també vam tenir el Covid entremig, en el qual durant l'estat d'alarma no es podien fer contractacions, i això també ens va aturar durant els 3 mesos que va durar l'estat d'alarma. I és a dir, que hi ha hagut una sèrie d'impediments, volguts o no volguts, que han fet que fins ara no haguem pogut començar a treballar en ferm, en què això tira endavant i que tindrem l'escorxador. Bueno, anava a dir d'aquí pocs dies, però seran d'aquí uns quants mesos, perquè també en el procés de contractació no demanem l'escorxador i per demà, sinó que muntar aquesta infraestructura no és cosa fàcil, i per tant també hi ha uns mesos d'entrega en què les empreses hauran d'estar treballant amb la construcció, ideació i fer que tot funcioni correctament. D'acord. Alba, a veure, l'Arnau respon que ara mateix són 6 cooperativistes i amb aquests és viable. Hi ha diversos clients interessats a passar a ser cooperativistes, el mateix que necessiten aquesta infraestructura, o bé perquè fan ecològic o bé perquè fan petits volums de bestiar. Hem fet el canvi perquè ara mateix hi ha uns 20 operadors ramaders que sacrifiquen a l'escorxador. La voluntat és integrar gent que necessiti i s'impliqui en el projecte cooperatiu de manera activa com a socis.
I Arnau, una altra pregunta. No s'especeja, doncs, el ramader s'endú la canal amb vehicles refrigerats o tres punts suspensius? Aquí l'Alejandro fa un incís, diu, no són escorxadors o són punts logístics o establiments de manipulació de carn de caça? Si fossin animals de caça criats a l'explotació, si sí, seria possible llavors escorxador? És domèstic, Entenc que la... Bueno, va unir. Llavors és domèstic, ja no és carn de caça. De caça vol dir que, és llavors silvestrat i llavors es mata amb un tiro. Llavors és això, un punt de recollida d'aquests que dèiem, que llavors un camió podria anar allà, es passejar aquests amics, netejar aquestes canals i sortir doncs, cap a una sala espassejada, cap a una carnisseria, un restaurant o el que sigui. Però amb la infraestructura pertinent del camió, clar, lògicament. Val. Alba, les ajudes previstes pel 2021 també seran per les tres mateixes línies que has mencionat? Seran del 50% de la inversió? Tenen relació amb el nombre de dies que sempre hi ha escorxador? La part és la que tinc més clara. Jo crec que no té res a veure amb el nombre de dies que es fa servir l'escorxador. I aquestes ajudes pel 2021 i 2022 es van, crec que si no vaig malament, en el mateix ordre que va sortir l'any 2020 i es va preveure que, hi haurien properes edicions en els dos propers anys, 2021 i 2022, i les línies, aquestes tres línies són les que van sortir l'any passat i entenc que entenc, o vull entendre que aquestes es mantindran, no sé si en sortiran de noves, i si són del 50% de la inversió tampoc no ho puc assegurar. És a dir, aquest 50% és el que va ser l'any passat, aquí potser l'Arnau, si s'hi van acollir, ens podria dir alguna cosa més, però el que sí que va quedar bastant clar, o semblava que quedava clar, era que la dotació de pressupost seria més alta en aquests dos propers anys. Això està... Escolta la llei, això, eh? Si ho busca el GenCat sortirà, segur. Sí, jo crec que a la presentació us he posat l'ordre i tot, el número, que bueno, l'enllaç no, però el numeret de l'ordre segur que hi era. Vale, Andrea, no sé si t'ho podrem contestar, però com se puede participar en el proyecto piloto de una quesería móvil? Jo crec que això hauria de parlar amb Circus. Clar, no. Parlar amb Circus, com s'ho van fer, van fer un Verkami també, els va anar superbé i a partir d'aquí van muntar la seva que sé, bueno, formatgeria i endavant. Jo és l'únic projecte que conec. Jo només sé que aquest noi que ens va contactar, que no sé si era de l'Astúries o de Navarra, no t'ho sé dir, també tenia molt d'interès i intentava parlar amb gent que el pogués assessorar per tots els temes més sanitaris i la seva idea era començar a buscar entitats tant fossin de zones rurals que poguessin subvencionar-se amb ajuts líder o amb algun altre tipus de subvencions i intentar tirar per aquí i a través d'alguna altra subvenció com de la Carasso, que a vegades també financia algun tema d'obradors i buscar-se finançament amb Verkamis i com fos, però que tenia molt clar que ho volia tirar endavant. Vale. M'ha respost l'Arnau i diu que pel sistema halal únicament necessiten un permís del DARP i la persona autoritzada per la comunitat islàmica. Únicament hem fet una matança halal el dia del xai de l'any passat amb un sacrifici de 172 xais d'un ramader local. Aquesta, per tant, DARP i persona de la comunitat islàmica que autoritza... El DARP perquè són els, diguéssim, els de la part de l'aturdiment, del benestar. Això és el DARP, no és el Departament de Salut. I després diu, ara mateix no podem especejar i amb el decret de flexibilització esperem poder fer-ho. Dit això, són importants les sinergies entre ramaders i carnissers i la col·laboració amb obradors locals. Alguns dels ramaders som carnissers que fem tot el cicle i històricament l'escorxador era per als carnissers. 117 xais per fer el xai, per salut no fa falta cap requeriment per fer halal. Vale? Per tant, tema halal, hi ha DARP, comunitat líder i ja està. Llavors, quan hi hagi novetats de tot això de l'escorxa de mòbil, on ens podem informar? Xarxes. Sí, és el que anava a dir. Jo crec que quan això estigui en marxa segur que se'n farà tota la difusió haguda per haver. No sé, Arca és una de les entitats que hi participa, la Diputació de Barcelona també. Jo crec que aquestes dues entitats segur que faran difusió
i no sé massa on més dius. Està previst que en els propers dies, segurament en els propers mesos, es torni a fer una mica de ronda de trucades amb diferents ramaders de diferents zones que puguin estar interessats i a partir d'aquí anar treballant conjuntament. Però segurament això, fins que estigui del tot llest, et diria que o xarxes o posar-te en contacte amb aquestes dues entitats que et podran dir com està el procés del projecte. Xarxes, entenc que voleu dir Twitter, no? I pàgines web i així. L'Abel és bastant actiu, Alba, no ho sé, però segur que si es fa alguna cosa així se sabrà d'alguna manera. Ara que, per exemple, hi ha el butlletí que es fa cada mes, que van sortint diferents notícies, tant de cursos com d'altres coses, que segur que allà sortirà sí o sí. Igual que segurament amb diferents mitjans escrits, diguéssim, per algun diari, tot, fins i tot. Els més convencionals, no? D'acord. Iñaki, crec que ja t'hem respost la pregunta, no? El cas d'excursió a plaça, suposa que el xòfer serà el que faci matança, això ja ho hem dit, o quanta gent hauria, això ja hem dit, això per... Es podria informar per saber com hauria de ser un escorxador petit? Entenc que l'escorxador petit és l'escorxador que hem parlat sempre de l'Abel, no? Llavors, el tema és igual que un de gran, però funcional per una sola o dues persones màxim. La part d'aquesta és el mateix. El procés, el que passa que clar, no és un procés en cadena, és un procés de treball individual, per dir-ho així. Però deixa el mateix, deixa el mateix. Un de gran. El cas de Xai, eh? Va. Una de les coses, jo només vull afegir que una de les coses que també es volia fer amb el projecte del Barcelona Smart Rural era fer una mena de guia o de pas a pas per poder fer aquestes instal·lacions que s'estan fent. És a dir, s'està treballant i s'han trobat, hi ha hagut diferents problemàtiques, des de, o sigui, a Mollà, doncs, des de buscar, com deia l'Abel abans, quin era el millor lloc del Moianès perquè hi hagués l'escorxador, que no sigués a prop d'explotacions, compatibilitats urbanístiques, papeler o bari, i després de l'experiència, se suposa, de tot aquest pas per diferents, durant aquests anys per diferents processos, la idea era recollir-ho en algun tipus de document, perquè si hi ha alguna entitat o algú que tingui ganes de tirar endavant, tingui com un full de ruta. Però això, de moment, encara, jo que sàpiga, està per fer. L'Arnau diu que l'Armentera són dos operaris. Per tenir també una d'això. Abel, quant va costar el teu contenidor de no, cap 3? Això he explicat que em feien el categoria 1, que és el que tenim, les plantacions oví o boví. El de categoria 3 em volia fer posar un contenidor al costat, els d'Agroseguro, en aquest cas el de Paxa, però em cobraven 600 euros per venir a buscar el contenidor al costat de l'altre, que el camió només havia de moure la ploma. Saps? Per tant, no anem amb aquest. Nosaltres tenim el servei d'un recollidor de categoria 3 que va amb diverses sales de desfer, passa, recull això, que és la mateixa categoria, i llavors va en funció una mica dels quilos que carrega. Però sol sortir entre uns 15 i uns 20 euros la recollida, més o menys. Més o menys. Ara hi ha un preu fix i llavors doncs varia una mica, però de comptar això, d'aquí a 600 que em demanaven aquests de Grefaxa, dic, bueno, de moment ens quedem amb aquest. L'escorxador mòbil podria tenir un servei de venda en mercats, rotllo xarcuteria? Podria tenir-lo, però de moment no s'ha plantejat. Diguéssim que el que s'ha plantejat o el que està treballant, diguéssim, és en què pugui anar a diferents explotacions. Primer es va començar a treballar amb explotacions, o es pensava en explotacions que tinguessin obrador o càmera a la mateixa explotació. Després vam pensar que potser també estaria bé que altres ramaders que no tinguessin càmera ni obrador, doncs que potser també els interessava, i llavors el que s'està treballant és perquè aquest escorxador pugui anar també en aquestes explotacions. Un cop els animals estiguin sacrificats, el mateix vehicle té una càmera i que aquesta càmera, junt amb el camió, pugui baixar fins al poble més proper, a la carnisseria que toqui, a la sala de desfer que toqui, i deixar les canals allà. De moment estem treballant amb aquesta intenció i prou que costa arribar fins aquí. El tema dels mercats i xarcuteries amb volants ho veig una mica complicat. Llavors la Núria diu, sovint els que som ramaders ens falten hores. Què ens aconselleu per començar amb el procés de fer un escorxador a la mateixa explotació? Hi ha algun organisme que ens pugui ajudar a fer els tràmits? Això tot és a nivell privat, perquè el tema enginyers
És com, no sé, fer un projecte. Has de començar amb el tema ajuntament, anar a l'ajuntament. Certificat de competitivitat urbanística. Puc. Si et deixen, des de l'ajuntament diuen que sí, doncs que vas presentar projecte. I a partir d'aquí, pagar, lògicament, el projecte. Perquè, bo, si ets algú de Fadi de Franc, doncs collonut. I llavors l'ajuntament, en principi, és això. És l'ajuntament i s'ha de moure doncs, el tema agricultura, el tema salut, perquè tenies que legalitzar. No hi ha més. No hi ha més. No hi ha més. Llavors, sí, no, no, fàcil, no, no és. Bueno, per això mateix també fem aquestes jornades, perquè l'administració intenti, no, dir, ostres, com no poso valor al meu territori, a la gent que fa coses, no? Vull dir, també a vegades molaria que et vinguessin a buscar i dir, ostres, t'agradaria la teva finca poder fer un escorxador mòbil? Jo t'ajudo. Però no és així. Però estaria molt bé, estaria molt bé. L'Arnau, aquí a l'anonimat, ens diu la recollida de residus és un repte pels petits. Hem de pagar mentre els grans en fan cèntims. I això ho hem traslladat al departament. Això, que ho sapigueu, que l'Arnau està aquí en tot moment. Llavors, continuem. El tema de l'escorxador mòbil per pollastres i tot això, crec que l'Alba ho ha repetit dues vegades. Això em consta, perdona, em consta que hi ha una empresa això que està fent algun esbós d'un escorxador mòbil per pollastres i el tema costos i el tema funcionament i tal, diria jo. Perquè m'ho he sentit, eh? I això, però bueno, això si els dones el correu electrònic, ja, que si algú vol demanar, que demani, no hi ha cap problema. Perquè, sí, però entenc, Alba, que abans es parlava d'algunes propostes que hi havia de tema. Bueno, jo, que sàpiga, i la Bel també ho sap, eh? els que conec que havien començat a parlar d'això era a Galícia fa molt de temps i crec que encara hi continuen treballant, o no, no ho sé, suposo que hi deuen continuar batallant. I crec que les illes també tenen problemes amb els escorxadors d'allà i crec que també s'està intentant començar a plantejar algun tema d'aquests. Nosaltres, per exemple, sí que estem en contacte amb l'empresa que ens està fabricarà, diguéssim, aquest primer camió per al projecte i que segurament també li interessarà i li interessa poder donar servei a altres tipus de ramaderia. Vull dir que això també, si algú ens vol pues, demanar contacte o el que sigui, pues, també cap problema. En Carles ha tingut que marxar, però diu gràcies per la jornada, ni una pagesa menys, ni un pagès menys. Gràcies, Carles. L'Iñaki Alba, en quina normativa regulen les característiques necessàries dels escorxadors? 853 / no sé què del 2004, no sé, va a un meu, jo és un merder. Jo crec que és tot aquest paquet d'higiene que dèiem del 2004, no sé si és el que deies tu, el 853 i no sé si el 854, i a partir d'aquí totes les modificacions hagudes i per haver que han anat sortint després, que bàsicament, bueno, sí. Jo crec que si poses alguna abreviació de compilació, diguéssim, a darrere, quan ho busques, et fa com l'agrupació de totes les modificacions i ja t'ho ensenya més ordenat. Però vaja, que és tot un món, això, la normativa. L'Alejandro, respecte als ajuts, són les mateixes línies d'ajuts totes les espècies més completes i s'augmenta el percentatge de subvenció i import? Però els ajuts s'inclouran... No, no, que anava a dir que no és una pregunta, jo crec que ho afirma perquè l'Alejandro, si no vaig malament, està justament al departament i, per tant, jo crec que ens ho està comunicant, el que veig aquí. És a dir, que jo crec que el que diu l'Alejandro, jo crec com que... Com? L'Alejandro és la resposta a la pregunta, no? Sí. O sigui, que l'Alejandro sí, potser és algú del departament, sí, no? O que té informació privilegiada, que ens està dient que les línies tenen les mateixes, totes les espècies, més completes, s'augmenta el percentatge de subvenció, molt bé, i import per als ajuts. S'inclouran també les activitats relacionades amb l'escorxador, sales d'especejament, manipulació i comercialització. Es suposa que pel mes de maig sortirà la convocatòria. Gràcies, Alejandro. Gràcies per ser aquí a aquesta hora. Perdoneu, que no em deixi l'Arnau. Abans no li ha dit a la Trini que els ramaders, carnissers o transportistes venen a recollir l'escorxador, però tenen un petit servei de transport, tot i que l'ideal és donar servei de matança i servei de càmera als ramaders. Abans no teníem càmera i va ser una exigència de salut.
Vale. L'Iñaki diu, el decret no faria canviar la normativa? No, la normativa és la mateixa, només que la mateixa normativa preveia una certa flexibilització, que després cada país l'ha treballat una mica com ha volgut. Espanya ha sigut un dels, no sé si l'últim o dels últims països que ha fet aquesta adaptació de la flexibilització i sí que el que hem aconseguit o que s'aconsegueix amb això és que certs temes que abans eren molt, molt específics i, com deia l'Abel, són iguals per grans escorxadors que per petits, doncs que per aquests petits que certifiquin aquestes OBMs que dèiem a la presentació, com a màxim, se'ls permet certes cosetes que amb els grans no se'ls deixa fer. Com el que dèiem doncs, del lloc pel veterinari, que no hi hagi sala d'espera dels animals sempre i quan el sacrifici es faci més o menys ràpid i que els animals arribin directament de l'explotació, tema de sales independents per friperia i per altres productes, per dir-ho així. És a dir, tota una sèrie d'excepcions que diu la normativa o aquest nou decret que per escorxadors petits pues, t'eximeix de fer-ho. Però la normativa, la general, és la mateixa per tots, per tota Europa. I aquí crec que serà l'última pregunta perquè a 9:15 tancarem la sessió. El subministrament d'aigua potable no pot suposar un problema en alguns casos? Bueno, d'entrada, si es demana que hi hagi aigua potable, sabem que hi ha explotacions que tenen aigües que s'han de clorar. Si hi ha un sistema de cloració i dipòsit o no, però que quan arribi l'aigua a l'escorxador i ja estigui potabilitzada, entenem que no hauria de ser un problema. Bàsicament perquè l'aigua no els fa servir per fer cap elaboració, com algun altre obrador sí que es pot fer servir per netejar verdures o el que sigui, sinó que és simplement per la neteja de les instal·lacions un cop s'acaba l'activitat. No sé si tu veus dels dies. L'Arnau ens comenta... Això, l'Arnau. Ai, perdó. L'Arnau ens comenta que ells van amb aigua de pou, cloren i analitzen. Per cas, el nivell de clor... Hi ha un mínim establert i a partir d'aquí, doncs, per neteja, ja, com a Ibalba no és neteja de canals, sinó que és neteja d'instal·lacions, ja serveix. Vale, doncs, bueno, em sap greu que l'Arnau no pugui sortir aquí a la pantalla, també, però crec que, bueno... hi ha més preguntes, perdoneu. Bueno, la Foix diu que us ha enviat un correu per parlar amb vosaltres, però ha tingut que deixar-nos. Moltes gràcies per la feina feta i bona nit. I l'Àngel diu, per aquí ho puga respondre, cal connexió a llum, aigua i clavegram en escorxadors de l'explotació? Gràcies per la xerrada des del País Valencià. Entenc que hi ha d'haver... Punt d'aigua, punt de llum, això estem parlant d'escorxadors mòbil, eh? El mòbil, bueno, i... Ah, doncs també, clar, les no, grilles, a l'explotació, diu. La càmera o la furgoneta que se pugui portar, a llum, per veure-t'hi tu, és que jo crec que la llum quasi més bàsica. Els estabilitzadors de ganivets funcionen amb resistència o amb punt d'aigua superclorada, per dir-ho. Per tant, necessita llum. La llum és quasi més bàsica. I clavegram, no, perquè si tens femer o bassa de lixiviats, això és un residu considerat apte per anar al camp. I no seria ben bé aigua residual, sinó seria aigua de neteja. Això el que fa és doncs, passar una mica la seva potencialitat dolenta, per dir-ho d'alguna manera. Sí? Vale. Doncs, bueno, l'Iñaki demana tenir els vostres contactes, també. Suposo que hi ha molta gent. Realment ha sigut una jornada que hem arribat a 98 participants i després de 7, 8, 9, 1, 2 hores i mitja seguim sent 48. Per tant, gràcies a tots per ser-hi. Jo realment, bueno, felicitar-vos, Alba, Abel i Arnau, bueno, per l'exposició, per haver posat una mica de llum a aquestes coses que per molts també és desconeguda i que també cal lluitar-hi. No, perdó. Ai, anaves a dir alguna cosa, Abel?
Doncs això, doncs moltíssimes gràcies. Passarem tota la informació als que esteu connectats. I llavors també doncs una gràcies des d'això de Fundació EMIS. Nosaltres, bueno, abans ho he dit, no? Ens dediquem a la conservació de la natura des de l'any 80 i pico, 87, però des dels últims anys posem molt de focus en aquest tema de l'agricultura ecològica principalment. No? I tots aquests temes doncs, són coses que creiem que cal posar sobre la taula i més ara que fem aquest tipus de jornades online, doncs també aprofitar, no? Perquè som capaços d'arribar a molta més gent i que la reflexió, el boca a orella, doncs vagi com molt més enllà, no? I també ens donem a conèixer tots, no? Vull dir, per mi ha estat un plaer poder-vos conèixer a vosaltres, saber qui sou, saber com esteu treballant, per què esteu treballant i amb quin compromís amb el territori teniu. I suposo que això s'ha perdut a la gent participat a la jornada. Per tant, això, si algú li interessa les properes jornades que fem a nivell de PAC, que també és un tema que hem de treballar molt, és tot el tema de l'accés a la terra, vale? I el relleu generacional, això és la propera jornada de PAC que fem. Ara no us he dit les dates, però podeu consultar la nostra pàgina web. I lligat amb això també espais, test i bancs de terra, són les properes jornades que farem. Però també anem fent quasi cada setmana, vull dir que també anar-ho mirant a RuralCat i ja està. I això, moltíssimes gràcies. Si algú vol dir alguna cosa, pues, endavant. Si algú ens vol venir a veure a Riudarenes, a la finca de Can Moragues, pues, serà benvingut. I algun dia també pues, m'agradaria anar a veure pues, l'explotació de l'Abel i l'excursió de l'Armentera, no? Perquè realment molts pobles també hem perdut, no? aquests espais. I ara molta gent voldria recuperar-los, no? De vegades hem d'anar una mica enrere, no? Perquè hem anat massa endavant, massa ràpid, potser. I ja està, i llavors l'Arnau, des de la distància, diu que li sap molt greu que li falli la connexió, però que, bueno, que aquí està també. Vale. I res, doncs estem en contacte per correu electrònic amb tothom i ara doncs tancaré la sessió. Per tant, al tancar la sessió se'n va tot. Perdoneu, l'últim missatge de l'Arnau. Amunt, Abel, endavant. Gràcies, Alba i Montse, a la Fundació EMIS, als petits escorxadors i als petits ramaders i carnissers, a donar guerra, a defensar precisament això que dius. Pues, som-hi. A sopar, a descansar, sí. Que demà hi hem de tornar. Som-hi. Visca la terra. Sí. Vale? Gràcies. Gràcies. Bona nit. Cuideu-vos.